Bona tarda. Bona tarda a tots i a totes. Bona tarda, consellers i conselleres, a la gent que avui aquí ens acompanya. Gràcies per haver vingut. Començarem primer amb el que és el Consell Plenari Extraordinari de Cartipàs i amb una prèvia que té a veure precisament amb la presa de possessió del càrrec de regidora presidenta, la senyora Montserrat Ballarín, complint el contingut del decret d'alcaldia de 30 de juliol del 2015, a proposta del Consell del Districte. I ho farem amb la fórmula per tots ja coneguda, que és la següent, i dirigida en aquest cas a la senyora Ballarín. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora presidenta del districte de Sants Montjuïc amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i la Carta Municipal de Barcelona? Sí, prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora presidenta del districte de Sants Montjuïc amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i la Carta Municipal de Barcelona. D'acord, un cop complimentada la fórmula i per tant estem en disposició de que la regidora presidenta hagi pres possessió, serà ella qui a partir d'aquest moment dirigirà aquest ple extraordinari. Doncs moltíssimes gràcies, molt bona tarda, regidor, regidors, consellers, conselleres, regidora i persones que avui ens acompanyen a aquests dos plenaris, primers plenaris del districte de Sants Montjuïc. Un primer plenari extraordinari que té per objecte acabar de complementar el que és el cartipàs del districte, això vol dir distribuir les funcions que tindran els diferents consellers i conselleres d'aquest districte. I un cop que aquest primer plenari extraordinari hagi estat realitzat, farem el plenari ordinari, el primer plenari ordinari del districte de Sants Montjuïc. Passem doncs al plenari extraordinari, que té un punt únic de l'ordre del dia, que com els comentava és l'aprovació del cartipàs de districte, que es desenvoluparà a través de diferents apartats, que és una part informativa i una part decisòria. Li passo la paraula al senyor secretari perquè ens doni lectura del que és la part informativa. Gràcies, presidenta. Es composa de 10 resolucions, algunes decrets d'alcaldia i altres resolucions de la regidoria del districte, totes destinades amb la finalitat de dotar de contingut a l'estructura executiva i de direcció política del districte. Per raons d'eficàcia i de guanyar temps, llegiré cadascuna de les resolucions, els efectes que aquí interessen, donant per assabentat al plenari que disposa de la documentació corresponent amb les seves carpetes. La primera resolució és el decret de l'alcaldia de 30 de juliol de 2015, per al qual es nomena regidors presidents dels consells municipals de districtes de districte al districte de Sants Martí, a de Sants de Montjuïc, a la senyora Montserrat Ballarín i Espunya del districte de Sants Montjuïc. La segona és un decret de l'alcaldia també de 30 de juliol de 2015, per al qual es designen regidors escrits al districte de Sants Montjuïc a l'il·lustríssima senyora Carme Andrés Anyón i a l'il·lustríssim senyor Xavier Mulleres Vincia. Els decrets de l'alcaldia de 2 i 10 de setembre de 2015 d'anomenament de membres del Consell Municipal de Districte i de les respectives actes de presa de possessió dels mateixos, com són per al grup municipal de Barcelona en Comú el conseller senyor Xavier Ferrer Pericé, i de 2 de setembre el decret de l'alcaldia i de 10 de setembre el nomenament del senyor David Labrador Gabriel com conseller del districte pel grup municipal Ciutadans. La resolució del regidor de districte, resolucions de 29 de juliol i de 7 de setembre de 2015 perquè els designen membres de la Comissió de Govern del districte de Sants Montjuïc els consellers senyors Domingo de Guzmán, senyora Maria Ribas, senyora Esther Pérez, senyora Carolina López i senyor Joan Sant Romà.
així com de 7 de setembre, que nomena el conseller senyor Xavier Ferrer Pericé també com a membre de la Comissió de Govern. De la resolució de la regidoria de 29 de juliol de 2015, per la qual es comunica al plenari la composició de la Junta de Portaveus, que queda conformada per la senyora Esther Pérez, del grup de Barcelona en Comú, pel grup de Convergència i Unió, del senyor conseller, senyor Sergi Sarri, del grup municipal Ciutadans, el senyor Àngel Lao, el senyor Jordi Feixas pel grup municipal d'Esquerra Republicana, el senyor Albert Ducedes pel grup de Partits Socialistes, pel grup municipal de la CUP a la senyora Maria Lluïsa Païssa i pel grup municipal del Partit Popular el senyor José Antonio Calleja. N'hi ha també una designació posterior com a portaveu adjunt del senyor Carles Domingo pel grup de Convergència i Unió. Les dedicacions són assignades per resolució del regidor del districte en 29 de juliol amb una dedicació exclusiva inicial en aquesta resolució a la senyora Esther Pérez, una dedicació parcial plena a la senyora Carolina López, al senyor Jordi Feixas i al senyor Sergi Sarri com a dedicació plena i a la resta de consellers com a ordinària. Posteriorment, el 7 de setembre, el senyor Xavier Ferrer si li assigna la dedicació exclusiva deixant sense efecte l'anterior decret. A la senyora Àngels Boix, també la seva condició d'assessora de la presidència del districte, se li assigna la dedicació exclusiva en data 9 de setembre. A la senyora Marta Alonso, també per el 17 de setembre, si li assigna la dedicació exclusiva per la condició de coordinació general de consellers del districte a la ciutat pel que fa al grup d'Esquerra Republicana. I l'1 d'octubre, el senyor David Labrador, la dedicació de caràcter parcial al 75%. En data 30 de setembre, el regidor disposa que formen part del Consell de Ciutadà del districte tots els consellers que ho formen del Consell Plenari del districte, tots els regidors adscrits que també el districte, així com la senyora regidora presidenta i el senyor regidor del districte. En resolució de data 2 d'octubre, el regidor del districte disposa que, pel que fa als consells de barri, formaran part la presidència tots els consells de barri assumida pel propi regidor del districte i pel que fa al barri de Sants seran membres del mateix a la part política la senyora Maria Riba, el senyor Sergi Sarri, el senyor Jordi Feixas, el senyor Àngels Boix, el senyor Àngel Lao, el senyor Marc Santa Susana i el senyor José Antonio Calleja. Al barri d'Hostafrancs, els consellers el senyor Domingo Alonso, el senyor Carles Domingo, el senyor Jordi Feixas, el senyor Àngels Boix, el senyor David Labrador, el senyor Marc Santa Susana i el senyor José Antonio Calleja. A Sants Badal, els consellers senyor Joan Sant Romà, senyor Núria Izquierdo, senyor Jordi Feixas, senyor Albert Ducedes, senyor Àngel Lao, a la senyora Maria Lluïsa Païssa, el senyor José Antonio Calleja. A la Bordeta, a la senyora Maria Riba, a la senyora Núria Izquierdo, al senyor Jordi Feixas, la senyora Àngels Boix, el senyor David Labrador, la senyora Marc Santa Susana i el senyor José Antonio Calleja. Al barri de Font de la Guàrdia, el senyor Domingo Alonso, la senyora Georgina Lázaro, el senyor Marta Alonso, el senyor Albert Ducedes, el senyor David Labrador, el senyor Marc Santa Susana i el senyor José Antonio Calleja. A barri de Pobla Sec, consellers, la senyora Carolina López, el senyor Sergi Sarri, el senyor Sergi Feixas, el senyor Àngels Boix, el senyor David Labrador, el senyor Lluïsa Païssa, el senyor José Antonio Calleja. Al barri de la Marina del Port, la senyora Esther Pérez, la senyora Georgina Lázaro, el senyor Marta Alonso, el senyor Albert Ducedes, el senyor Àngel Lao, la senyora Lluïsa Païssa i el senyor José Antonio Calleja. I a la Marina del Prat Vermell, la senyora Esther Pérez, la senyora Georgina Lázaro, la senyora Marta Alonso, el senyor Albert Ducedes, el senyor Àngel Lao, la senyora Lluïsa Païssa i el senyor José Antonio Calleja. Per resolució de 2 d'octubre es designen els membres dels consells sectorials del districte, la representació política. I seran, per el que és el Consell Sectorial de Presidència, el senyor Xavier Ferrer, com a responsable de funcions de ponent, el senyor Sergi Sarri, senyora Marta Alonso, senyor Albert Ducedes, senyor Àngel Lao, senyor Marc Santa Susana, senyor José Antonio Calleja.
El Consell Sectorial d'Economia, Empresa i Ocupació, la senyora Carolina López, en funcions de ponent, senyor Sergi Sarri, senyor Redi Feixas, senyor Albert Ducede, senyor Àngel Lao, senyora Marisa Paisa, senyor Antonio Calleja. El Consell Sectorial d'Urbanisme, Medi Ambient, Infraestructures i TIC, la senyora Maria Riba, en funcions de ponent, el senyor Sergi Sarri, senyor Redi Feixas, senyora Àngels Boi, senyor David Labrador, senyor Marta Susana, senyor Antonio Calleja. Consell d'Esports, Qualitat de Vida i Igualtat, el senyor Joan Sant Romà, en funcions de ponent, el senyor Carles Domingo, la senyora Marta Alonso, el senyor Albert Ducedes, el senyor David Labrador, la senyora Maria Lluïsa Paisa i el senyor José Antonio Calleja. El Consell Sectorial de Cultura, Coneixement, Creativitat i Innovació, el senyor Joan Sant Romà, funcions de ponent, el senyor Carles Domingo, el senyor Jaume Feses, el senyor Albert Ducedes, el senyor David Labrador, el senyor Marc Santa Susana i el senyor José Antonio Calleja. Consell Sectorial de Salut, el senyor Domingo Alonso, funcions de ponent, senyora Núria Izquierdo, senyora Marta Alonso, senyora Àngels Boix, senyor David Labrador, senyora Maria Lluïsa Paisa i el senyor José Antonio Calleja. Consell Sectorial Escolar, Joan Sant Romà, funcions de ponent, senyora Núria Izquierdo, senyora Marta Alonso, senyor Albert Ducedes, senyor Àngel Lao, senyora Marta Susana i senyor José Antonio Calleja. El Consell Sectorial de la Gent Gran, el senyor Joan Sant Romà, funcions de ponent, senyora Georgina Lázaro, senyora Marta Alonso, senyora Àngels Boix, senyora Àngel Lao, senyor Marc Santa Susana i senyor José Antonio Calleja. Consell Sectorial de Persones amb Discapacitat, senyor Domingo Alonso, funcions de ponent, senyor Jordi Fessa, senyor Àngels Boix, senyor David Labrador, senyora Lluïsa Paisa, senyor José Antonio Calleja. I finalment, Consell Sectorial de la Dona, senyora Esther Pérez, en funcions de ponent, i la senyora Núria Izquierdo, la senyora Marta Alonso, la senyora Àngels Boix, el senyor Àngel Lau, la senyora Lluïsa Paisa i el senyor José Antonio Calleja. I finalment tenim un decret de l'alcaldia data 13 de juny pel qual es nomena el senyor Francesc Jiménez Gussi amb el càrrec de gerent del districte de Sants Montjuïc. Fins aquí, senyora presidenta, la part informativa. Gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, secretari. Ja tenim nodrides, alimentades totes les comissions i consells. Passem a, aquesta era simplement part informativa, passem a la part decisòria, que també li passo la paraula al secretari perquè ens doni lectura, no?, als tres punts. Gràcies, regidora. Per la part decisòria, en primer terme, trobarem a aprovar les comissions consultives del govern del districte, la qual composició proposada, s'aprova la Constitució i designar els seus membres, la composició proposada és per la Comissió Consultiva de Govern de Medi Ambient, Urbanisme i Obres, la senyora Maria Riba, el senyor Carles Domingo, el senyor Jordi Feixas, la senyora Àngels Boix, el senyor David Labrador, la senyora Maria Lluïsa Paisa i el senyor José Antonio Calleja. Per la Comissió Consultiva de Govern, de govern de serveis a les persones i benestar social, el senyor Domingo Alonso, la senyora Núria Izquierdo, el senyor Jordi Feses, el senyor Albert Ducedes, el senyor Àngel Lao, la senyora Maria Paisa i el senyor José Antonio Calleja. I finalment, per la Comissió Consultiva de Govern de Via Pública, Seguretat, Mobilitat i Serveis Municipals, el senyor Joan Sant Romà, la senyora Georgina Lázaro, la senyora Marta Alonso, la senyora Àngels Boix, el senyor Àngel Lao, la senyora Marc Santa Susana i el senyor José Antonio Calleja. Gràcies, president. Es tracta de part decisòria, per tant, hauríem de passar a la votació. A partir d'ara ens trobarem en intervencions i votacions múltiples al llarg d'aquest mandat i, en principi, l'ordre d'intervenció serà el que dirà a continuació perquè ja doncs, els diferents portaveus i grups ho tinguin present. Començarem pel Partit Popular, l'ESCUP, Capgirem Barcelona, el grup de Ciutadans, el grup de PSC, el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, el grup de CiU i el grup de Barcelona en Comú. D'acord? Doncs passem al posicionament de vots per aquest primer punt que se sotmet a votació. Partit Popular? Sí, favorable. CUPs, Capgirem Barcelona? Sí, favorable. Ciutadans? Sí, favorable. Partit dels Socialistes de Catalunya? Favorable. Esquerra Republicana de Catalunya? Favorable. Convergència i Unió? Favorable. Barcelona en Comú? Favorable. D'acord, doncs queda aprovada per unanimitat la composició de les tres comissions consultives de govern del districte i els seus membres. Passem al punt següent. Secretari, em fa lectura. Gràcies, presidenta. És el punt
relatiu a la proposta, a la votació de la proposta a l'alcaldia del nomenament del presidenta del Consell de Districte de conformitat amb el que disposen les normes reguladores de funcionament del districte. Gràcies, presidenta. Efectivament, cadascun dels districtes, a part del president, té un vicepresident o vicepresidenta. Jo els demanaria als grups aquí presents si tenen... A mi m'han fet arribar una proposta, si hi ha alguna altra proposta de presidents, de vicepresidència. Bé, doncs, ens han fet arribar la proposta del senyor José Antonio Calleja Clavero, del Partit Popular, com a candidat a vicepresident del districte. No hi ha cap altra proposta. Doncs els demanem la proposta i el posicionament per aquesta única proposta de vicepresidències. Començarem pel Partit Popular, a veure com es posiciona. No ho tinc clar. Em posiciono favorablement. De fet, jo crec que cal explicar que de la mateixa manera que amb l'elecció dels presidents, la majoria dels grups municipals van arribar a un acord a l'oposició, els dos municipals a l'oposició, van arribar a un acord amb la qual doncs va haver un repartiment de les presidències del districte, dels diferents districtes i també de les vicepresidències. Fruit d'aquest acord, que dic que la majoria dels grups a l'oposició doncs van subscriure, doncs va sorgir, doncs en aquest cas, nosaltres com a Partit Popular tenim o tindrem la vicepresidència tant al districte de Nou Barris com aquí es fa la proposta doncs perquè sigui jo doncs aquí a Sants Montjuïc. Bé, doncs entenc que a favor. Sí, favorable. A favor. Les CUP capgirem Barcelona. Gràcies. En el ple d'investidura, el grup municipal de la CUP ja van anunciar que l'elecció de la presidència s'havia fet des de les cúpules dels partits, esquenes de la ciutadania, dels districtes afectats, i veiem que es repeteix el mecanisme i la situació continua sent igual amb el repartiment de la vicepresidència. En definitiva, nova política zero, amb el nou govern, el mercadeig de càrrecs es torna a fer entre bastidors, com fa 4 anys. En aquest aspecte, el canvi de CiU per Barcelona en Comú entenem que no ha comportat cap canvi amb aquestes eleccions i sols per això ja no hi podríem votar a favor. Ara bé, si suma que en aquest mercadeig a Sants Montjuïc s'ha atorgat la vicepresidència al Partit Popular, el partit amb menys representació, el que menys votat ha estat el districte, i com és de tot sabut, pretén negar-nos el nostre dret a decidir, sotmetre'ns amb tribunals satelitzats, amb lleis mordasses impròpies d'un estat de dret, i per tot això des de CUP Capgirem Barcelona votarem en contra. Es pot votar en contra? D'acord, doncs en contra. El grup de Ciutadans? El nuestro voto es favorable. Ya José Antonio ya ha explicado más o menos cómo fue el procedimiento. Lo único que estamos haciendo es cumplir unos acuerdos que en su día suscribimos. Como manifesté ya en el primer Consejo de Constitución, en el primer plenario, todos los partidos de la oposición tuvieron la oportunidad de poder optar a presidencias y vicepresidencias. Alguno quiso quedar fuera y eso lo quería matizar. Y lo segundo que quería decir es que en favor de José Antonio Calleja tengo que decir, por el tiempo que lo conozco, es una persona muy querida en el barrio y muy trabajador, y yo creo que será un muy buen vicepresidente. Per tant, vot a favor per part de Ciutadans, Partit dels Socialistes de Catalunya. Sí, nosaltres també votem favorablement, respectant l'acord que vam prendre amb els grups de l'oposició, menys CUP Capgirem Barcelona, que no va voler participar de l'acord, de la resta de grups de l'oposició. I nosaltres, com que entenem la política no com un mercadeig, sinó com pacte, com acord, respectem els acords que prenem, igual que vam respectar el dels presidents a tots els districtes de Barcelona, també respectarem el de les vicepresidències a tots els districtes de Barcelona i votem favorablement. Doncs vot favorable del Partit Socialista de Catalunya. Esquerra Republicana.
Nosaltres, per no trencar el consens, malgrat que això es posa catxondos, això que el més petit tingui una vicepresidència, sempre les minories hi estem a favor, però que en aquest cas, com que seria un oxiporon, hem decidit abstenir-nos. Què votaria a favor? Ah, s'abstenen, d'acord, d'acord. Convergència i Unió. Des del grup municipal de Convergència, com ja vam comentar a l'anterior plenari, un pacte és un pacte, per tant, si hi ha hagut un acord en els partits de l'oposició perquè hi hagi unes presidències i unes vicepresidències, entenem que s'ha de respectar i votaríem a favor. Doncs Convergència i Unió a favor i Barcelona en Comú. Nosaltres ens abstenim, entenem que és un pacte dels partits de l'oposició i per tant el respectem, però lògicament no és el resultat que ens agradaria més. Per tant, repetim, nosaltres ens abstenim i respectem el pacte que han fet. Bé, doncs, amb l'abstenció de Barcelona en Comú, el resultat de la votació són... Doncs amb 9 vots a favor, 2 vots en contra i la resta abstencions, queda designat el nou vicepresident, el senyor José Antonio Calleja Clavero. Passem doncs al punt 13, que és aprovar... Ah, perdó, secretari, llegeix. Gràcies, presidenta. Bueno, el tercer punt que fa referència a l'aprovació de la Constitució dels Consells d'Equipament i de les Comissions de Seguiment del Districte. Realment és molt llarg el punt, si considereu... Secretari, doncs considera que és molt, molt llarg i com que el tenen a la seva disposició a les carpetes, el que és la Constitució, els diferents consells d'equipament de comissions de seguiment i de comissions de seguiment. Si és cas, ens deixem un parell de minuts perquè facin la revisió i a partir de llavors demanem ja el posicionament de vot. Bé, doncs estava comentant que com en disposàvem prèviament han tingut l'oportunitat de mirar-ho, tampoc els castigaré que estiguin dues hores fent veure que el miren. Si tothom ja ha tingut accés a aquesta informació, coneix ja quina és la composició d'aquests consells, sotmetem ja directament a votació aquest punt. Partit Popular. Favorable. CUP. Capgirem. Sí, la primera. Ciutadans. Favorable. Partit dels Socialistes. Favorable. Esquerra Republicana. Favorable. Convergència i Unió. Favorable. Barcelona en Comú. Favorable. Bé, doncs, per unanimitat queda aprovat aquest punt 13 de l'ordre del dia i amb l'aprovació d'aquest punt donem per finalitzat aquest primer plenari extraordinari i sense solució de continuïtat passaríem al que és l'inici del plenari ordinari. Un plenari ordinari que comença amb l'aprovació de l'acta de la sessió extraordinària del dia 29 de juliol de 2015. Un acte que els diferents consellers i conselleres han tingut a la seva disposició i, per tant, si no hi ha alguna observació per part sí. D'algun dels consellers? Tenim una petita esmena. Sí, el grup de CUP sí. Capgirem Barcelona. És una esmena lingüística, no afecta molt. Respecte al contingut de la meva promesa, vaig llegir per imperatiu legal, treballant perquè el poble sigui govern i perquè des de Sants Montjuït comencem a bastir uns països catalans lliures, feministes i socialistes. El verb usat seria bastir, sinònim de construir, no bastir de ficar roba. Simplement aquesta puntualització. Bé, doncs crec que no hi ha cap problema per recollir en la fórmula que va utilitzar a Capgirem Barcelona, aquesta fórmula.
Al marge d'això, no hi ha cap altra observació. Podem donar per aprovada l'acta. Bé, doncs donem per aprovat aquest primer punt de l'ordre del dia i passem a la part informativa, que consta de dos punts. D'una banda, tenim el despatx d'ofici, que és un seguit de decrets. Cal llegir-los o no cal llegir-los? Els tenen a la seva disposició si per part d'algú doncs, es vol aprofundir en més informació en algun d'aquests punts. Ja saben que es pot sol·licitar. I si no, doncs, donem per informats d'aquests diferents punts i passem al punt número 2, que és l'informe del regidor del districte. Informar-los que en la Junta de Portaveus que vam tenir la setmana passada vam pactar fer una distribució de temps per tal que tothom tingués oportunitat d'intervenir, però també, atès que som 7 grups, que no s'allargués excessivament la cada sessió de plenari. I vam acordar en aquest punt que tindria cadascun dels grups 7 minuts i mig per respondre a l'informe del regidor, que comptaria amb 15 minuts de màxim per fer el seu informe. Per tant, senyor regidor, li passo a vostè la paraula per començar. Moltes gràcies, senyora presidenta. Reiterar l'agraïment als consellers, als regidors i a totes les persones que avui estan en aquesta sala acompanyant-nos en el que és el primer ple ordinari. M'agradaria començar aquest primer informe amb un agraïment als treballadors de l'Ajuntament d'aquesta casa. Nosaltres ho vam dir al seu moment en campanya electoral que volíem empoderar a tots i totes les persones que treballen en aquest districte i que fan una tasca anònima, una tasca molt valiosa i sense la qual, sense aquesta tasca, no podríem tirar endavant tots els objectius que ens hem proposat. Seria molt difícil realment poder avançar sense aquest col·lectiu de treballadors municipals que ens estan acompanyant en el dia a dia. També volia extendre aquest agraïment a tots els consellers de govern i també d'oposició. Tant el govern com l'oposició formen part d'un mateix equip que ha de tirar endavant el que són els objectius comuns del districte des de diferents perspectives i visions, però intentant acumular el màxim d'espais de confluència i de sinergies. També volia fer un agraïment molt especial al gerent d'aquest districte, el senyor Francesc Jiménez, sense el qual hauria sigut molt més difícil del que ja resulta tirar endavant els nostres objectius. Ell ens ha fet, diguem-ne, de pont, de transició entre el que és l'anterior govern i aquest govern. També volia posar en valor la feina feta per l'anterior govern. Hi ha coses que s'han fet, que no compartim, que es poden criticar, però realment l'herència i el llegat que ens deixen és un llegat valuós que ens permet impulsar les polítiques que volem tirar endavant. Deia a l'inici que per nosaltres la participació dels funcionaris, no només la participació ciutadana, és un pilar fonamental del nostre programa i precisament per això una de les coses que hem volgut fer, una de les primeres mesures en aquest camp, ha sigut una enquesta innovadora. És el primer cop que es fa una iniciativa d'aquest tipus, una enquesta interna coordinada precisament per l'àrea de participació, que com saben està sota l'àmbit competencial de qui es dirigeix a vostès, no? Com a tinent d'alcalde tenim la participació i la transparència sota les nostres competències i una de les coses que volíem fer, com els deia, era escoltar, crear un canal actiu de comunicació amb els treballadors perquè són precisament ells qui ens poden mostrar millor el camí, les deficiències, subsanar les coses que es fan malament i ja els hi vam comunicar a ells, precisament aquí un dia que els vam convocar a tots ells en aquesta mateixa sala, que això no es tractava només d'una cosa
dels dirigents i dels treballadors, sinó que volíem formar un equip on les decisions que es prenguessin també participessin ells de forma activa. Aprofito ara que estic dient això també per introduir un altre concepte. Nosaltres volem introduir una nova cultura política. Per començar, ja els hi adelanto també un element d'autocrítica, que és la dificultat de poder assistir a tots els actes que com a regidor m'agradaria. Té que veure precisament amb que som un equip de govern doncs curt, amb moltes responsabilitats. En el meu cas concret, com a tinent d'alcalde, doncs tinc l'àrea de joventut, l'àrea d'esports, l'àrea de migració, de transparència, de participació. Però això no és tant, per nosaltres, no és tant un dèficit, sinó una virtut que té a veure amb la voluntat de treballar amb equip. Per això, quan en aquest informe parlo del nosaltres i no de la primera persona, perquè nosaltres volem, diguem-ne, treballar no des d'una posició de verticalitat, sinó d'horitzontalitat, i forma part del nostre ADN aquesta corresponsabilització amb la resta de persones que formen part de l'equip, dels consellers que avui aquí ens acompanyen. I per tant, diguem-ne, aquesta autocrítica que els hi formulo com a primera element d'aquest informe ve acompanyada també d'aquesta defensa del que és el treball en equip, fugint en certa mesura dels personalismes a vegades excessius. Dit això, com els deia, una de les coses que per nosaltres és important és aquesta participació amb els treballadors, també amb els ciutadans. Els processos que estan en marxa de l'anterior mandat i que assenyalen alguns punts calents seran qüestions que haurem d'abordar en els propers mesos. Només a modo de píldores els assenyalo doncs tres que són objecte de les nostres preocupacions. Una té a veure amb l'ordenança singular de les terrasses del carrer Blai, l'altra amb el pla d'usos de Poble Sec i l'altra el pla paral·lel. Són tres aspectes sensibles. Nosaltres ens hem reunit amb els veïns dels diferents espais que els he mencionat, hem rebut les seves queixes, en especial les del carrer Blai. Farem retorn properament, no els hi puc avançar ara quines són les conclusions provisionals a les que hem arribat, perquè precisament seria una deslleialtat cap a tots aquells actors amb els que estem en contacte i de fet hem de treballar la solució al problema de contaminació acústica, el problema que es produeix en el carrer Blai amb les terrasses, però ja els dic que és un dels motius de preocupació d'aquest districte. Igual, òbviament, que el pla paral·lel, nosaltres volem convertir l'avinguda del Paral·lel en un pont entre els districtes, entre els Ravals, Sant Antoni i Poble Sec. No pot ser una frontera, una barrera, com ha sigut durant dels últims anys. I per tant, tant el que fa referència al pla d'usos de Poble Sec com el que fa referència a ordenances de singularitat de les terrasses del carrer Blai com el pla paral·lel, estem precisament conversant amb tots els actors implicats, amb el grup impulsor del pla d'usos de Poble Sec, amb Alerta Poble Sec, etc., per trobar una solució una mica amb la filosofia que ja els hem adelantat en diverses ocasions de que volem és governar obeint. Aquests mecanismes de participació també s'engloben amb el que nosaltres i vostès segurament coneixeran, perquè ja portem temps parlant d'ells, d'aquests conceptes, no? Del Pla d'Acció Municipal, el PAM, i el Pla d'Acció del Districte, el PAT. Igual algunes persones no estan familiaritzades amb aquests conceptes, però aquests conceptes tenen que veure precisament amb aquesta voluntat de que les polítiques públiques i inclús les polítiques d'inversió
siguin decidides en espais ciutadans de deliberació. I els propers mesos precisament els impulsarem, ja tenim els mecanismes que estan ja, diguem-ne, configurats, però ara s'han de posar en marxa. Aquí la qüestió de la participació té que veure, i això ho hem dit també en alguna ocasió, no només amb el què, sinó amb el com. Nosaltres vam fer bandera en la campanya electoral amb una nova forma de fer política i que passava precisament per una limitació de mandats, una limitació de sous. No pot ser que en un moment de crisi com la que vivim els polítics cobrin sous d'escàndol mentre la gent cobra sous de misèries. També hem d'intentar evitar la professionalització de la política amb castes professionals que es perpetuen en el poder. També un dels nostres compromisos que ja l'hem dut a terme tant en el districte com a la resta de l'Ajuntament té que veure amb aquest objectiu de transparència. Les nostres agendes dels regidors ja són públiques i per tant tothom pot consultar amb qui es reuneix cada un dels regidors. Com saben, nosaltres vam presentar un compromís fort, un compromís ètic amb aquests valors de la transparència, sota el principi de que hi ha zones fosques, opaques, que són, és on s'alimenta precisament les trames de corrupció i les males praxis. Nosaltres hem dit que volíem obrir portes, obrir finestres, no ens val allò de posar les coses sota la catifa i de, no, com deia el senyor Pujol, amenaçant que es tiraria de la manta. Nosaltres volem llum i taquígraf i per tant un dels nostres objectius és fer unes institucions molt més transparents i facilitar a la ciutadania l'accés a la informació. Això significa un canvi de cultura organitzativa. Els treballadors del districte, igual que l'Ajuntament, estan fent un gran esforç per adaptar-se a aquests nous valors que també per altra banda estan ja reflectits en la llei de transparència aprovada pel Parlament català i que han de servir precisament per poder controlar de forma molt més eficaç els polítics. Nosaltres ho hem dit molts cops, no esperem una confiança cega dels ciutadans, volem que ens vigilin, que ens controlin els ciutadans, que ens senyalin quan fem les coses malament i tenim molt, molt clar que el poder i la gent que el detenta, que l'exerceix, no es pot autovigilar a si mateix. Per tant, la tasca aquí d'ull de vigilància ciutadana és prioritària. Per altra banda, un dels nostres objectius també era impulsar un pla de rescat ciutadà que frenés la sangria i l'asfíxia que ofega molts ciutadans del nostre districte, de la resta de la ciutat, fer que els drets no fossin només mers proclames retòriques, sinó que es poguessin exercir de forma efectiva, i per això vam dir que teníem un pla d'emergència que hem començat ja a impulsar. Nosaltres hem dit moltes ocasions que no es tracta d'assistencialisme ni de caritat, sinó que és una qüestió de justícia, una qüestió de justícia que a més té un component econòmic important. No es pot aixecar una ciutat pròspera sense cohesió i equilibri social. La nostra ciutat, perquè creixi més i millor, ha de poder curar les ferides que la travessen, i per això necessitem polítiques actives d'ocupació, mesures que vacunin contra la pobresa i l'exclusió. Vam dir que nosaltres teníem un somni a la campanya electoral i que nosaltres ens preníem molt, molt en sèrio els somnis. Els somnis són fites que han de guiar l'actuació, que molts cops són difícils que es facin efectius de forma immediata, però que siguin d'orientar l'acció de govern. Nosaltres vam dir que un dels nostres objectius és que en aquest districte i en la resta de la ciutat no hi hagi gent que dormi en els parcs, no hi hagi gent que es quedi dormint en els caixers, no hi hagi gent que no es pugui emportar res de menjar o que remogui per les besures, que no hi hagi gent que es quedi sense electricitat i que tothom pugui calentar-se a l'hivern i que els nostres joves, els joves d'aquest districte puguin tornar algun altre en el futur a estar entre nosaltres perquè precisament són el futur.
futur del barri. Tot això significa reactivació econòmica, perquè si augmenta la desigualtat, si augmenten les retallades, si augmenten la privatització, evidentment no podrem tenir una ciutat més pròspera. Precisament per això hem estat negociant amb les entitats bancàries perquè ens cedeixin pisos buits, estem ampliant les ajudes de lloguer, hem ampliat les beques menjador, hem tirat endavant plans d'ocupació i hem augmentat les ajudes infantils a l'infància, perdó. I també en aquest sentit una mesura important és la modificació del pressupost per alliberar els 96 milions d'euros destinats precisament a aquests objectius, a despesa social i també a equipaments, a una sèrie de despeses que s'han de fer sense desequilibrar les arques municipals, que afortunadament i gràcies a la gestió dels anteriors governs tenim unes arques sanejades i en superàvit i per tant ens permeten afrontar aquests objectius amb una certa esperança de poder solucionar-los. Els explico per àrees quines són les coses que hem fet en aquest breu temps, d'aquests tres mesos intensos d'aterratge en el barri i de començar ja a encarar els problemes. En relació al dret a l'habitatge, com els deia, és una de les nostres prioritats. Estem treballant amb l'oficina d'habitatge del districte i estem millorant la capacitat de detectació de les situacions de vulnerabilitat. En aquest sentit, tenim un pla d'inspecció del parc públic també innovador, fins ara no existia, saber quins equipaments i quins habitatges públics ara mateix estan buits i quins estan ocupats, tenir un diagnòstic, tenir un mapa per tenir més capacitat d'intervenció. També, en aquest sentit, estem aplicant un protocol diferent que garanteix els drets d'habitatge de les persones que es troben en aquesta situació de vulnerabilitat. Quan haguem de fer una actuació, una intervenció en aquests espais abandonats, ho hem dit en moltes ocasions, abans d'enviar la Guàrdia Urbana, nosaltres enviarem els serveis socials per detectar si hi ha una situació de vulnerabilitat, si hi ha menors, que això no és altra cosa que precisament aplicar la doctrina, aplicar les sentències del Tribunal d'Estrasburg i aquells compromisos que té l'Estat espanyol amb la ONU. I en aquest sentit també dir-los que el juliol una actuació del qual ens sentim molt orgullosos és precisament la que fa referència a l'obra social del bloc La Bordeta, que com saben està ara mateix ocupat per la PA. Hem fet actuacions, jo mateix m'he entrevistat amb el president del Tribunal Superior de Justícia, amb la jutgessa, amb els propietaris i hem aconseguit suspendre el desallotjament precisament per trobar sortida aquesta gent que està allà i que necessita un reallotjament. Quants minuts em queden? Te'n queda zero. Te faré una petita pròrroga per si el primer cop. Te'n queda zero. D'acord. Pues, hi ha educació, salut, comerç... Bueno, no. Doncs... Una introducció. Només senyalo... Pots fer-la, avui? D'acord. Disculpi, no he calculat el temps... només pues, algunes píndoles molt breus. Educació, estem en contacte amb els serveis educatius, el consorci, volem evitar la gatització de determinades escoles. Salut, hi ha una sèrie d'exemples de coses que hem fet. Ens preocupa molt, tenim el focus posat en el cap de Carreras i Candí i estem amb el tema de la reubicació, estem fent tota la pressió per accelerar precisament aquest trasllat. Ens preocupa especialment la disminució, com saben vostès, del personal sanitari al CAP Marina i una plaça menys de metge i d'infermeria que tinguin a veure amb les retallades del 2011. És una de les coses que volem treballar. Comerç, promoció econòmica, volem activar el pla de comerç i si fa falta doncs, revisar-los. Hem fet reunions amb el comissionat del comerç, estem impulsant el programa de treball amb els barris 2015, estem a la taula de convivència de la plaça Osca, la feina que estan fent els tècnics de mediació en aquest sentit és excel·lent, estem d'estar orgullosos dels nostres treballadors que fan aquesta tasca de mediació. Molt ràpidament, tinc aquí tota una sèrie d'informació
infraestructures i obres. Sí, hi ha les obres que estan en marxa de condicionament i millora de la plaça de Can Mantega, hi ha una inversió de 800.000 euros que ja està en marxa, això té a veure amb l'altre mandat, òbviament. Nosaltres, en aquest sentit, esperem que les obres finalitzin al febrer. Sabem que hi ha hagut certes queixes dels veïns, mirarem algunes de recollir-les i veure en quina mesura es poden incorporar millores en l'execució d'aquestes obres. També hi ha les obres de la plaça del centre, que estan, com saben, en aquella zona, s'estan a punt d'acabar, s'inaugurar el 17 d'octubre, el dia sense cotxes. Hi ha les obres d'urbanització de la coberta, tenim les obres de lleialtat Sencel, que aquí els haig de reconèixer que hem tingut un contratemps perquè hi ha hagut una renúncia de l'empresa adjudicatària, però ja tenim en marxa el nou concurs i el novembre esperem que s'iniciïn les obres. També hi ha l'estació d'autobusos, que és un element que també ens preocupa i que, bueno, quan, si en tot cas si volen després en parlem, només ho assenyalo com un objecte de preocupació també. Tinc diverses, però passo al següent punt, perquè això, si estic fora de temps, em sap molt greu. Només deixi'm que faci esment dos punts. Les entitats i associacions, ens estem reunint amb les diferents associacions del barri, amb això els demano paciència. Realment aquest barri té un teixit social, com hem vist a les festes, no? A les festes dels barris, immens. Només els hi dono una dada, per si no la coneixien, ha sortit fa poc, que tenim una associació per cada 378 habitants d'aquest districte. Això ens dona una dimensió de lo que significa això. Nosaltres, doncs, ens estem reunint, però encara hi ha moltes peticions que no hem pogut atendre. Hi ha la comissió de festes de plaça de la Farga, que ens han traslladat la seva preocupació. Senyora presidenta, no vull abusar del meu temps. Només mobilitat, dos pinzellades. Una de les nostres prioritats aquí és, hi ha tot el tema dels busos que nosaltres creiem que s'han de modificar els trajectes i millorar la connectivitat entre els barris, igual que les freqüències de pas. Ara tenim en aquest sentit una deficient freqüència de pas, estem fent un informe que volem traslladar a TMB, però dir-los que per nosaltres, i suposo que com la majoria dels que estan aquí, és una prioritat, sobretot en el que fa referència a la línia 10 de Marina, i va ser un dels temes que l'alcaldessa, un dels tres temes que va posar sobre la taula amb la seva reunió amb el president de la Generalitat. Exigim l'execució i la finalització d'aquestes obres i ja els dic que farem tot el possible perquè es puguin fer. També en el marc del dia sense cotxe, el 17 d'octubre, els carrers Tapioles i Consell de Cent, Moianès, que sàpiguen que es convertiran en milles sense cotxe i serà un moment en què farem activitats pedagògiques i de conscienciació. I bueno, hi ha una sèrie d'aquí, també el tema del carril bici de plaça Espanya, que ens han fet arribar a diversos col·lectius les seves queixes en relació a la seguretat, en el que és la ubicació inicial. Nosaltres estem veient com podem revisar aquest projecte inicial per implementar millores. I per últim, les festes majors. Deixi'm que acabim les festes majors, que acabim amb aquest aspecte lúdic. Com saben, aquest estiu hem tingut totes les festes majors. El juny encara no estava constituït el districte, però ja vam poder participar, com molts de vostès, gràcies per els consellers i els regidors, que els hem vist sempre en aquestes festes majors. Primer la Marina, el Font de la Guaia, el juliol amb el Poble Sec. Realment ens plantegem demanar que sigui considerada festa de la ciutat, la de Poble Sec, perquè cada cop està creixent més. És una cosa que haurem d'intentar discutir entre tots vostès per veure si ho podem aconseguir. Les festes de Sants, que ja són unes festes consolidades, han transcorregut sense incidents, amb molt públic. Deixin que els digui que saludem des del govern, diguem-ne, amb satisfacció la iniciativa del carrer Vallespí de Baix, que va decidir ajudar en les tasques de tancament de les festes, i això, diguem-ne, ha fet que la Guàrdia Urbana que pugui dedicar els seus esforços a altres qüestions, i aquí vam tenir una cooperació molt forta dels equips
de Barcelona de neteja i per últim les festes de la Bordeta i les festes d'Hostafrancs, que de fet encara estem, aquest és un ple de festa major i esperem precisament que aquest primer ple es desenvolupi en concòrdia. Per acabar, doncs, dir-los que intentarem treballar per aconseguir que el districte, igual que el barri, sigui un districte més just, on es respectin els drets humans i, a més, volem aconseguir un districte i una ciutat més solidària. I deixin que acabi amb la referència amb els refugiats de Síria. Aquí tant els veïns i veïnes d'aquest barri com la resta de la ciutat han fet una mostra de... sempre... Doncs acabo aquí. No, si és una... Ja està. Bueno... A veure, primer, el conseller, m'agradaria dir-li que efectivament el regidor s'ha passat de temps, però la que presideix el districte sóc jo. Per tant, el regidor ha fet 22 minuts. Acabo amb una paraula, senyora presidenta. Moltes gràcies. Donar les gràcies i si m'he extès és perquè la presidenta m'ho ha donat i simplement volia dir això, que agraïm a tots els veïns d'aquest districte i d'aquesta ciutat perquè han anat per davant de les institucions com en moltes altres ocasions amb el tema dels refugiats. Res més, moltes gràcies. Bé, el regidor ha fet 22 minuts, per tant, el que farem és ampliar proporcionalment a cadascú dels portaveus. No cal que exhaureixin el temps, però que sàpiguen doncs, que per cada minut del regidor tindran mig minut cadascun dels grups, per tant, fins a 11 minuts podríem parlar. Ens hi agraïm, és un temps màxim, no cal que sigui mínim. Però, en tot cas, que sàpiga, regidor, que... S'ha dit que pensaven que anaven a fer nova política, sent més breus, i em sembla que en aquesta primera no ens n'hem sortit, almenys. El portaveu del grup popular. Sí, gràcies, presidenta. Molt bona tarda a tots i totes. En primer lloc, volia donar la benvinguda al Xavier i al David, com a nous consellers. Xavier, ja hi eres el dia de la Constitució, però estaves aquí baix. Doncs benvinguts a tots dos. Voldria començar tenint un recordatori per les quatre dones assassinades envers les seves parelles i exparelles aquesta setmana. Igualment, condemnar i lamentar que això es continuï produint al nostre país. Tal com n'esmentava el regidor, passem a temes bastant més alegres. Tal com han comentat el regidor, al llarg d'aquest estiu hem tingut pràcticament totes les festes de la majoria dels barris del nostre districte. Polvorín, la Marina, Font de la Guaia, Sant Cristòfol, Eduard Aunós, Poble Sec, la Vinya, les de Sants, Bordeta, Plus Ultra i ara mateix estem gaudint de les d'Hostafrancs. Sí que m'agradaria felicitar les entitats organitzadores i a les comissions de festa per la seva tasca que fan any rere any, no només la setmana o setmana i mitja que duren les festes, com en el cas, per exemple, d'Hostafrancs, sinó sobretot per la tasca que fan no només per la festa, sinó també social al llarg de l'any. I també el destacar que, malgrat un petit incident, tal com deia el regidor, la majoria de les festes s'han desenvolupat amb molt civisme i la gent ha estat tant visitants com veïns i veïnes de festa major, que és el que pertocava. Vull destacar que avui es celebra el Dia Mundial de la Salut Mental i crec que és important treballar també molt per aquest col·lectiu des del punt de vista de la seva inserció tant a la societat com al mercat laboral. I vull destacar també la feina que ve fent des de fa molt de temps l'Associació de Malalts Mentals de Sants Montjuïc. Vull felicitar igualment l'ONG Projecte Home per la botiga que fa poc han obert al barri de la Marina, que és una botiga de roba amiga. També felicitar el programa de gent gran de Sants Montjuïc, que aquest 2015 ha complert 25 anys. Igualment, l'Associació de Disminuïts de Sants Montjuïc, amb la seva presidenta Rita Granada al capdavant i els seus 90 associats, que també han celebrat el seu 25è aniversari, i felicitar igualment a Sants Ter Ràdio, tant a les persones que la fan possible com col·laboradors, que la feu possible a tots, que aquest passat mes de juny vau rebre el Premi Simisme 2015 en la modalitat de producció radiofònica. I ja parlant de temes de districte, disculpin que li digui, regidor, si no hagués estat pels minuts que li ha donat la presidenta, que no tenim res a dir i ens sembla perfecte, perquè jo sóc el primer que acostuma a esgotar el temps, em perjudiqui dels veïns que m'han de suportar i patir, però no havia dit fins llavors absolutament cap mena de paraula
ni dita envers el districte. Està molt bé de parlar de bones intencions, declaracions, que és el que ens han dedicat vostès els darrers 100 dies, 4 mesos, però jo crec que una vegada que ha passat ja, no sé si el, doncs allò que es diu, no? Doncs allò de Gràcia, doncs d'aquests 100 dies, una miqueta de, doncs de poder anar fent el govern municipal sense criticar-lo, doncs jo trobo doncs poc concret i una mica trist, amb tot el respecte de la paraula, que al llarg de 15 minuts vostè no ha esmentat absolutament res, ni una sola proposta concreta doncs per a aquest districte. És veritat que després sí que ha esmentat a correcuita doncs un seguit de qüestions. Des del nostre grup estarem al seu costat i de l'equip de govern, i sempre hem fet una oposició constructiva, d'acord, i la gent ho sap, oferint alternatives i donant suport a aquelles propostes que siguin bones. Vostè ha esmentat el tema del PAM i el PAT, no criticarem la seva manera de com estan plantejant, ens sembla perfecte que s'agafin les propostes d'entitats de veïns, el que sí que ens agradaria, doncs després, quan arribi el moment de debatre'l i de fer-lo, doncs que tinguem un esborrany, jo no sé quan pensen vostès doncs que començaran també, i si també tenen pensat doncs fer un plantejament amb l'oposició, que ens sembla perfecte amb les entitats, però també els grups de l'oposició també voldríem saber quin paper jugarem amb el pla d'actuació de districte i en el pla d'actuació municipal. Estem d'acord amb el tema que ha esmentat vostè de la llei de transparència i d'altres que ha comentat. Això sí, la nostra prioritat, entenem, i de l'Ajuntament, creiem que ha de ser a nivell general la creació de feina i l'ocupació. Respaldar també les activitats econòmiques com el turisme, que vostès, malauradament, doncs, han qüestionat amb la seva moratòria, creiem que equivocada. Aquesta moratòria no resol els problemes del turisme, i si volem potenciar el turisme, que som els primers que volem potenciar un turisme de qualitat, no incívic, i que vingui gent que respecti i que gaudeixi de la nostra ciutat i dels nostres barris, i així també doncs expandir i poder que zones del districte i d'altres de la ciutat, però sobretot els nostres barris, també es puguin beneficiar de les fires, que a vegades malauradament només ocasionen problemes, i ho sabem bé doncs amb aquest districte, i sobretot que pugui portar doncs bones conseqüències a aquest turisme i que tothom es pugui. Des del punt de vista social, creiem també que s'hauria de fer un pla de serveis socials, d'inclusió social i de lluita contra la pobresa. Vostè, i podem estar d'acord, vostè ha explicat una mica per sobre doncs el pla de rescat ciutadà que va anunciar d'emergència. No he entès bé la dotació de 56 milions d'euros, em sembla que ha comentat. No tinc clar si és per aquest pla de rescat. Ha començat vostè a explicar-lo, però sí que ens agradaria, encara que fos per escrit, que ens detallés doncs una miqueta totes les partides i les mesures concretes que volen desenvolupar i quines també s'implementaran en el districte. Des del punt de vista de tenir cura de les persones, que estem d'acord, també és molt important el tema de la seguretat. I entenem, ha sortit el tema del poble sec, el pla d'usos, el tema de les terrasses, a nosaltres és un tema que ens preocupa i molt, i creiem que també vostès haurien de convocar de manera urgent, doncs sé que s'estan reunint amb els ciutadans o amb les entitats, però crec que també els grups o els grups municipals, doncs crec que tenim que dir la nostra. La gent està preocupada, la gent entén que hi ha hagut un relaxament de la Guàrdia Urbana, relaxament, perquè suposem que de manera política doncs els caps polítics és el que han traslladat doncs als comandaments i a la Guàrdia Urbana, i la gent realment al poble sec, no, crec que no li dic res que no sàpiga tothom, n'hi ha hagut des del punt de vista dels jauners, des del punt de vista de la convivència, des del punt de vista dels actes incívics, n'hi ha hagut un increment bastant important en aquest estiu, i a nosaltres realment això ens preocupa. I ens preocupa també veure a vegades doncs situacions com passa amb els manteros, amb els tot manta, i la Guàrdia Urbana pràcticament corrents, quan jo no vull que corrin les manteros, i estic d'acord que ha d'haver-hi solucions per a aquesta gent, però el que no vull és una Guàrdia Urbana que es té que amagar, que no sap el que té que fer, i sobretot la sensació és que no té el respaldo, prou respaldament, de l'equip de govern municipal. Prioritats. Nosaltres sí que parlarem de prioritats, a diferència de vostè, que ens sembla que no ha parlat pràcticament de cap. És fonamental l'arribada de la línia 9, finalització del ramal de la línia 10 als barris de la Marina i a la zona franca, i millorar mentrestant el servei d'autobusos. Vostès, i aquesta és una de les formes que van arribar al govern i ens sembla molt legítim, va ser amb el tema del metro i amb el tema del transport públic. Ens agradaria saber, encara que nosaltres hem presentat després una proposició, d'acord? Sí que ens agradaria saber, ens agradaria conèixer les mesures concretes que estan fent aquesta famosa reunió que vostè ha esmentat abans. Fer un pla de seguretat i prevenció al poble sec per millorar la seguretat i el civisme a l'espai públic. Què n'hi ha dels equipaments previstos? Per nosaltres són molt importants els equipaments previstos al carrer Roger, a l'àmbit de Juan de Sada, al carrer Energia, al barri de la Marina, i els del barri de Font de la Guatlla. També hauríem de parlar dels equipaments
futurs no previstos, que encara no hi ha, previstos, perdó, però que no hi ha calendari d'execució ni calendari d'absolutament res a Can Batlló. S'està parlant molt dels usos i dels equipaments previstos. I després també entrarem en el tema de la construcció del nou camp de futbol de Magòria. També voldríem parlar dels equipaments esportius. N'hi ha pendent un al Poble Sec. Tenim el tema també de completar el poliesportiu que s'està fent ara mateix al carrer Energia, que cal fer, per suposat, la piscina i les dues sales de fitness, i també podíem parlar del descens Badal, que amb això sí que estem d'acord de que és prioritari fer equipament, parlant del tema de carreres i canvi al cap, i també l'equipament esportiu que s'ha de fer allà. Per nosaltres hauríem de fer un pla d'equipaments esportius que detallés les necessitats presents i futures que les entitats, els veïns i els grups municipals entenem que han d'haver-hi. Volem també que no es paralitzi i que es doni un bon impuls a l'execució de la llei de barris, de Can Clos la Vinya i Plus Ultra. I ja per finalitzar dins d'aquestes prioritats, finalitzar l'execució del pla d'urbanització de les vies de Sants sense modificar el projecte en el referent a Can Vies i compliment de la legalitat. Sí que ens agradaria també que vostè després, si té un momentet, es detallés també quin és el seu full de ruta envers Can Vies. Qüestions també que li pregunto breument, que ens agradaria també que ens pogués contestar i si no per escrit, però sí que estaria bé alguna. Vostè ha esmentat el tema de Can Mantega. A veure, Can Mantega sembla surrealista. Després de 6 anys d'esperar els veïns que comencin les obres, després dos endarreriments aquest passat hivern, 15 de febrer, 15 d'abril després, resulta que comencen les obres, els veïns saben la data, però no es produeix una reunió prèvia de com s'anirà executant aquestes obres. El que no té ni cap ni peus és que s'hagi tancat absolutament la plaça i que aquesta plaça no sigui impracticable, no impracticable, inaccessible, tant per la gent menuda com per la gent que té un gos que no pot accedir al Pipican. Em sembla realment increïble quan s'havia parlat que s'executaria per fases. Tampoc entenem els terminis d'execució de la plaça del Centro. Sembla que sigui això les obres de la sala de família. Doncs algú que m'expliqui també per què es va parlar d'un calendari X i resulta que al final pràcticament arribarem a fi d'any sense acabar la plaça del Centro. Conseller, un minut. Vaig acabant. N'hi ha un seguit de veïns, que ho sap vostè, regidor, afectats per les expropiacions, tercera fase de l'urbanització del Calais, entre el carrer Burgos i Reina de Tena. També sembla surrealista. Habitat Urbà porta més d'un any, però no perquè Habitat Urbà hagi volgut, sinó perquè gràcies a les entitats veïnals que han estat a sobre i també alguns portaveus demanant que es fes un cens, i resulta que es fa un cens i falta gent. És que sembla increïble. Després hi ha gent que està en el cens i no ha rebut cap notificació, i n'hi ha gent que tindria dret segurament a indemnització o a reallotjament i tampoc ha rebut ni notificació ni es troba en aquesta llista. Ens seria també saber que se'ns detallés com ha treballat aquest tema Habitat Urbà. Li he demanat el tema de Can Vies, quin serà el full de ruta, perquè nosaltres no estarem disposats a que n'hi hagi un canvi de planejament urbanístic quan aquí ja es va adoptar absolutament per totes les entitats, partits polítics, el que es tenia que fer allà. Ens preocupa també l'entorn de l'estació d'autobusos. En teoria, la Generalitat i l'empresa gestora de l'estació aquest darrer trimestre haurien de fer un seguit de millores que no han arribat. D'acord? Conseller, ha passat 11 minuts. Ja vaig acabar. El tema del mapa de l'habitatge ens agradaria també que ens ho detallés. N'hi ha 3 habitatges aquí públics, per exemple, al carrer Química, Mare de Déu de Port en Cisell i al carrer Encuin, que ens consten que des de fa molt de temps, des de fa anys, n'hi ha habitatges buits. Això és impresentable, regidor. I això crec que és un tema, a part també, per suposat, i els felicitem, amb el tema de les 7 famílies del carrer Hostafrancs, que per suposat es tenia que paralitzar aquest desnonament, aquest llançament judicial, però és molt important també... Conseller, no pot ser, és a dir, hem començat amb el regidor i no anirem, porta 12 minuts, sisplau. D'acord, gràcies. CUP, Capgirem en Barcelona. Bé, bona tarda. Avui, com sabeu, és el primer cop que com a CUP participem en aquest Consell Plenari, on tenim veu i vot com a grup municipal. Els companys que han estat aquí molts anys, alguns anys en els consells, ja s'ho coneixen, però des d'aquesta banda potser encara no ho havíeu vist. No? A veure, nosaltres farem la nostra intervenció per explicar una mica com hem començat la nostra feina com a CUP a Sants Montjuïc. Pensem que nosaltres veiem que algunes coses han canviat al nostre districte, tant el meu company, el Marc Santa Susana, com jo, som nous i alguns altres esteu per aquí també. Per tant, ens hem d'adaptar, hem d'aprendre a conèixer el funcionament intern, o sigui, des de dins, que es fa a l'espai institucional. No?
Aleshores, hem de dir que estem aprenent a marxes forçades com funciona la burocràcia interna, com es separen les juntes de portaveus, com et deixen, com et preparen els plens municipals, com ens deixen en el casillero un dossier de paper sense, que no te l'han enviat, perdó, vull dir, és així, o sigui, hores abans d'una sessió que podia ser mínimament decisòria. Clar, a nosaltres aquests temps tan justos, aquests dossiers de paper, aquesta manera de planificar el treball decisori, ens implica, veiem que ens resultarà molt complicat, perquè nosaltres som tenim uns mecanismes assemblearis, com ja sabeu, no som assemblearis perquè som romàntics de la muerte, sinó perquè considerem que consultar les assemblees ens nodreix i ens enriqueix i sabem el pensament realment de la gent i dels veïns. Perquè una cosa que també nosaltres també tenim molt clar és que les veïnes i els veïns que han dipositat la papereta dins d'un sobre de la CUP no era per delegar en nosaltres la seva sobirania personal, sinó perquè la nostra presència aquí serveixi per alguna cosa més i per capgirar algunes coses. O sigui, tenim clar que la confiança que han dipositat en nosaltres, encara que sigui molt transcendent, no és només per ser la veu i representar la gent, sinó per fer que sigui possible que les veus i les decisions del veïnat arribin aquí dintre. Tenim molt clar, a més, que nosaltres no som els únics com a consellers i conselleres que hem de fer política, perquè la política la fem tots. No tenim la política com una professió, perquè creiem que la política s'ha de fer des de baix, des dels barris, des dels llocs de treball. Aleshores, clar, tenim molt clar que nosaltres amb aquests vots no hem rebut una delegació que durant 4 anys anem prenent decisions sense consultar el veïnat. I això ho explico perquè ens implica una complexitat a l'hora dels tempos, i torno a repetir, de la forma com hem de prendre les decisions. No? El que nosaltres, ja ho sabeu, apostem per la radicalitat democràtica i per la decisió plena en tots els àmbits de la vida de les persones. Pensem que cal construir una democràcia tan inclusiva com sigui possible. Jo no m'allargaré gaire, eh? O sigui, jo respecto els temps, em sembla. A veure, en el nostre programa portàvem a obrir portes a la participació real del veïnat, de les entitats, dels moviments socials en els organismes municipals i fer que aquesta participació sigui real, és a dir, que sigui decisòria. O sigui, no pot ser, per exemple, ho sabeu tots, que els consells de barri, la gent va, explica les coses i després, bueno, clar, o sigui, si el veïnat explica les coses i no és decisiu, doncs això s'hauria de fer mirar. O sigui, evidentment, penso que entre tots hauríem d'intentar, o entre uns quants, crear mecanismes de participació dels col·lectius i del veïnat. Torno a fer referència al tema digital, i no és una tonteria, perquè això implica una gran dificultat de fer transparents, de posar a l'abast de la gent documents que són públics. Amb aquest mateix problema s'han trobat les nostres companyes regidores de Barcelona. Demanen dossiers per informar-se de temes i els hi donen fajotes així de paper, a part de que no és ecològic, és que no està digitalitzat. Aleshores, hi ha com un funcionament històric intern de l'Ajuntament, que en una ciutat que és la xupiguai de l'smartphone, i perdoneu que parli així, o sigui, que és la més moderna del món amb el tema de les tecnologies, a dintre no es practica. I això suposo que alguns n'hem adonat que funcionaven així. No? Bé, expliquem tot això perquè creiem que és un discurs que els darrers anys potser no ha arribat gaire a llocs com aquest. Expliquem tot això perquè si volem fer una nova política potser haguéssim hagut d'escoltar un altre tipus de discurs, potser una mica més curt, del senyor regidor, que per cert no va acudir a la Junta de Portaveus i no devia saber que vam acordar cordialment reduir el temps. Ho sento, de molt rotllo, però esclar, no sé, si potser hagués estat millor que no es pactessin, com diem sempre, i repartissin entre els partits les presidències i vicepresidències del districte. Si volem fer una nova política, poder hagués estat millor que els regidors de districte fossin més presents al territori, i és una tonteria, però és que es diu carrer Escandi, no carrer Escandí, ho sento molt, però tothom ho sap això, em sap greu, però és així. Aleshores, és que si no ho fem d'una altra manera, el que continuarem fent és la vella política. Ja està. Molt bé, doncs gràcies, consellera. El portaveu de Ciutadans. Bona tarda, buenas tardes. Lo primero que quiero hacer es felicitar a José Antonio Calleja por su nombramiento como vicepresidente, dar la bienvenida a mi compañero David, que en el
en el plenari de Constitución no estaba presente y al Xavi Ferrer por extensión porque tampoco estaba. En el plenari de Constitución yo recuerdo que tuve unas palabras con el regidor por el tema que tenía preparado un discurso y no lo pude decir, quedó pendiente. No lo voy a dar hoy tampoco porque yo creo que ya queda un poco fuera de lugar, pero sí que me gustaría tomar algunas ideas de aquel discurso original que tenía preparado porque para mí es muy trascendente estar aquí hoy. Es trascendente porque soy conseller, o sea, ser conseller para mí es un privilegio el poder representar a la ciudadanía, poder ser la voz de los vecinos y de las vecinas en una institución. También para mí es un privilegio el haber sido el primer conseller de Ciutadans, un partido nuevo, y para mí, bueno, en este sentido quería manifestar esto. La política nuestra, en un principio, intentará ser de colaboración en todo aquello que sea bueno para el vecindario. Nosotros no somos oposición. Así ha querido que en su día los electores que nos votaron, pero que esta oposición queremos que sea responsable, no destructiva, y buscaremos los espacios comunes y trabajaremos por procurar un consenso. Esta es, en principio, nuestra actitud ante los futuros 4 años que se nos avecinan. En un principio, con respecto al discurso al informe del regidor, para entrar en el tema concreto, pues tenemos, lo primero que hay que hacer es reconocer un hecho, que nosotros somos nuevos. ¿Qué quiere decir que somos nuevos? Que en todo. Oyendo a compañeros como José Antonio Calleja y seguro los que van a venir por detrás mía, el conocimiento que ellos tienen de la realidad del distrito dista mucho de lo que a nosotros nos gustaría a día de hoy. Nuestro compromiso a día de hoy es que vamos a intentar, vamos a procurar la medida de lo posible y más allá de poder visitar a las asociaciones, a las entidades, de estar con los vecinos, de empaparnos un poco de todas sus necesidades, porque entendemos que para eso estamos aquí. Pero hay que reconocer que la información de la que hoy disponemos es la que es. Sí que me gustaría comentar un dato que era sobre las disculpas que el señor regidor ha dado por no asistir a todos los actos que le hubiese gustado durante las fiestas mayores. Yo solamente le quería hacer un inciso porque ha habido 2 ausencias de él y de todos los miembros de su grupo, y me gustaría como mínimo advertirle que me gustaría que reconsiderase, que es su presencia en las misas. Yo no sé por qué en las celebraciones religiosas no han asistido ningún miembro de Barcelona en Comú. Simplemente pues se lo quería decir como dato, ya que él ha comentado que quiere corresponsabilizar a todo su equipo de gobierno, y cosa que es muy, muy positiva. Pero bueno, me gustaría simplemente dar este toque de atención, si me lo permiten. También en el tema, cuando estaba hablando ya en plan de política de Barcelona ciudad, no de distrito, del tema de las limitaciones de sueldos y del evitar las castas profesionales, estamos de acuerdo, pero la limitación de los sueldos yo simplemente le tendría que hacer una advertencia. No se puede dejar o alejar de la política a profesionales por el hecho de que acceder a estos cargos públicos tengan que renunciar a una serie de emolumentos que pudiesen recibir por su ejercicio profesional. ¿Qué quiere decir? Lo que quiero decir es que es muy correcto que en momentos de crisis hayan limitaciones presupuestarias, los políticos seamos los primeros en que nos veamos limitados, pero siempre hay que prever esto. No hay que ir, hay que tener un poco de control en este sentido, porque si no estaríamos hablando de
de medidas un poco de folletín, de esta de pasquín casi, de decir todo lo bueno que es o todo lo malo que es otra cosa. Y recordar también el tema de los sueldos, pues bueno, pues recordar que sí, que ustedes han limitado sueldos, pero algún miembro de su equipo de gobierno tiene algún familiar o algún conocido, o bueno, este tema que es real y que también tenían que tenerlo en cuenta de que no todo es limitarse el sueldo, sino también el evitar la medida de lo posible el nepotismo, de que parece ser que en el inicio de su gobierno ha habido algún dato. Con respecto a lo de la fiesta mayor, y esto ya sí que es genérico, no tanto por el discurso que usted ha dado, sí que me gustaría reconocer el trabajo de todas las vecinos, entidades, comisiones de fiestas, federaciones, por el trabajo que han realizado y que supongo que habrán recibido siempre, por supuesto, pero tengo que dar un voto de reconocimiento, o sea, un reconocimiento público, porque realizan una labor para mí impresionante que no conocía y quiero hacer esta mención. También quisiera agradecer a los medios de comunicación del distrito, tanto a Sanster Radio como a Radio La Marina, como a Zona Sec, todos aquellos medios que he tenido la posibilidad de tener contacto con ellos y quiero hacer este reconocimiento. Y pues ya está. Pues yo creo que con esto, no sé si me habré excedido, creo que no, porque no me ha llamado la atención. Y ya está. ¿Vale? Gracias. No s'ha excedit. Tenia 7 minuts. De fet, suposo que havia preparat un discurs pel temps que inicialment tenien. Ara té la paraula el grup dels socialistes. Sí, bona tarda. Abans de res, demanar disculpes per la veu. Tinc una galipàndria bastant descomunal i sé que la veu no és massa agradable. Regidor, gràcies pel seu informe, però malauradament li he de dir que aquest primer informe de la legislatura ha estat força decebedor. A part dels seus agraïments als treballadors, al que evidentment ens sumem, ni un projecte, ni una idea concreta i ni una paraula sobre els barris del districte i la seva gent. Ens ha parlat d'una enquesta als treballadors, molt bé, felicitats. Ha fet autocrítica, cosa que li agraïm i coincidim i creiem que és un clam al districte que la seva presència i interlocució amb els veïns i les entitats és més que millorable, per dir-ho suaument. Ens ha parlat de transparència i d'un pla de rescat ciutadà de forma totalment populista i sense cap tipus de concreció, i ens ha parlat de la feina que estan fent habitatge, que ja es feia en l'anterior govern de Convergència, per cert, des de les oficines d'habitatge creades per alcaldes socialistes. L'única mínima concreció que ens ha donat en el seu informe ha estat el parlar de Poble Sec, el parlar de l'ordenança de les terrasses del carrer Blai. Suposo que sap que avui mateix, ara mateix, hi ha una assemblea de veïns al carrer Blai autoorganitzant-se davant el desgavell del carrer. En tot cas, sàpiga que pot comptar amb el nostre grup per tirar endavant el pla d'usos del Poble Sec, així com, si vol, realitzar un PAM i un pressupost participatiu, i pel que l'emplaço ja des d'ara mateix a reunir els grups per parlar-ne. Sempre ens trobarà els i les socialistes per tirar endavant polítiques socials i transformar social i urbanísticament el districte. Com que el regidor no ha dit ni una paraula sobre els problemes dels barris i la seva gent, a nosaltres sí que ens agradaria fer-ne algunes pinzellades. Al barri de Sants, regidor, veïns i algunes entitats, com per exemple el centre social, ens han manifestat la seva inquietud vers la lleialtat sansenca. Doncs preocupa que el concurs quedi aturat i que no es reprengui al novembre. Ara es veu el que alguns temíem i ja vàrem advertir, que una UTE amb un concurs només a preu baix i amb un preu tan baix corria el risc que alguna empresa després no pogués assumir l'obra si aquesta s'encaria. El que sembla que ha passat, però en tot cas ens agradaria saber el capteniment del regidor sobre el tema. També ens preocupa el barri, també preocupa el barri i a molts veïns i veïnes i entitats el tema de Can Vies. Com està el tema? Recentment han sortit notícies
a la premsa que afegeixen incertesa a la solució a fer efectiva. Què pretén fer el govern del districte al respecte o què està fent, si és que hi està fent alguna cosa? És veritat que justament ahir el govern va donar resposta per escrit a una pregunta del nostre grup, també per escrit, que li vam fer fa un mes, però ens agradaria que ens comentés aquí en el ple quin és el seu capteniment al respecte de Can Vies. També entre el límit de Sants i la Bordeta, sapiguer com estan les expropiacions del carrer Burgos i del carrer Riera de Tena, és a dir, la tercera fase de la cobertura del passeig, que usant una frase del portaveu del Partit Popular, també comencen a semblar les obres de la Sagrada Família. Per quan està prevista la inauguració del passeig del cobriment de les vies? Segons la planificació establerta, havia d'estar tot acabat el mes d'agost i les obres van molt lentes, quan a més ja hi ha un tros del passeig acabat amb jardineria inclosa. I als voltants de l'estació de Sants, què ens pot dir del projecte que el Ministeri de Foment ha de posar en marxa a l'estació, al carrer Viriat i entorns? Quin calendari està previst? Entenc que evidentment no m'ho podrà dir ara, però li prego, si us plau, que ho faci arribar per escrit al meu grup. En el barri de Sants Badal, preguntar-li com està el CAP de carreres Candi, no Candí, per quan l'inici del nou CAP al carrer Roger Joan de Sada, suposem que ja ho sap, però en tot cas recordar-li que el personal del CAP està treballant i atenent els veïns i veïnes a precari i amb uns despatxos existents cada dia més deteriorats, amb humitats a l'hivern i amb molta calor a l'estiu. També a Sants Badal voldríem saber com està l'arranjament dels carrers Begur, Bacardit, Bonsom, Bonaventura Platja, etc., als quals es va destinar una partida concreta a la legislatura passada fruit d'un acord del govern d'aleshores de Convergència i Unió i el meu propi grup. Ho tenen contemplat? Es mantindrà allò acordat? Voldríem saber-ho. En el barri d'Hostafrancs hi ha forces problemes de convivència, tal com es va veure a la darrera assemblea de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, perquè hi ha moltes molèsties a les places del barri, amb problemes d'incivisme, brutícia i sarau a les nits, amb futbol, monopatins, botellón, etc. Voldríem saber què en pensa fer l'actual govern del districte. Per altra banda, i també en relació a la convivència, però sobretot a l'atenció social de les persones afectades, comentar que s'han detectat persones en situació d'indigència i drogodependències i voldríem saber què està fent o què pensa fer el govern, primer de tot per atendre aquestes persones i per treballar la convivència. I finalment, recordar que tenim pendent com a districte l'obertura del carrer Diputació i preguntar si tenen coneixement de com està l'enderroc del cinema Arenas. Perdó. Al barri de la Bordeta li demanaríem que ens expliqués, no només aquí i ara, sinó en les comissions corresponents, els projectes que s'estan donant a terme dins de Can Batlló. També quin calendari tenen previst les obres del carrer Gavà i Parcerissa, així com demanar-li un esforç pel que fa a la neteja dels voltants de la parada de metro de Mercat Nou, que degut a les obres i l'incivisme deixen molt que desitjar. Al barri de Poblesec, l'únic al que s'ha referit en el seu informe, dir-li que el meu propi grup porta una iniciativa de la que ja parlarem en la part d'impuls i control, però en tot cas comentar-li un tema sobre les pedres que s'han col·locat entre el passeig de Montjuïc i el carrer Vilà i Vilà per evitar que els indigents s'instal·lin i s'hi facin o s'hi puguin fer actes incívics per part d'alguna persona. Aquesta solució no ha funcionat. Si veuen xeringues sovint, per la qual cosa voldrien saber quina és la valoració que en fa el govern i el que hi tenen previst. També segueixen els problemes de convivència i civisme a la plaça Walter Benjamin i a la plaça Navas, que de ben segur ara que comença el fred disminuiran per si sols, però què té previst el govern fins que això passi o per quan torni el bon temps i per tant l'ocupació de l'espai públic augmenti de nou. Als barris de la Marina també el meu grup porta una proposició de la que parlarem més endavant, però en tot cas ens agradaria saber què ha fet o què està fent el govern per tal de fer possible l'arribada del metro al barri, així com saber quin és el seu capteniment sobre les diverses peticions de l'Associació de Veïns d'Estrelles Altes, que ens consta que li ha fet arribar per escrit, sobre la manca d'il·luminació, manca de bancs, tanques trencades al parc de Can Sabater, senyalització de la zona escolar, senyalització de la zona 30, etc. I també diversos temes de seguretat i civisme que també ens consta que l'Associació de Veïns d'Estrelles Altes li ha fet arribar per escrit. I al barri de Font de la Guatlla també ens agradaria saber què hi tenen previst, quin és el calendari pels futurs equipaments necessaris pel barri i com tenen previst entomar el peri. Moltes gràcies. Bé, doncs moltíssimes gràcies per la seva concreció i per no exhaurir el temps. Li passo ara la paraula al portaveu d'Esquerra Republicana. Bon vespre a tothom, consellers, regidor, presidenta, veïns, veïnes, representants d'associacions. Vinc amb dues grans notícies. Una, no penso esgotar el temps que m'otorguen. I segona, em penso cenyir a l'informe del regidor
i no fotré un reguitzell de reivindicacions, perquè entenc que al final ens acabem repetint com l'all, perquè després fem les proposicions i acabem tots parlant del mateix. I per respecte a vosaltres, intentaré ser el més breu possible. Voldríem fer constar el nostre malestar de regidor per no disposar amb anticipació dels continguts de l'informe al regidor. A la majoria de districtes, molt sovint, com a mínim, envien l'índex. El debat democràtic només és possible quan la informació és transparent i accessible. Sense accessibilitat a la informació, en temps i en forma, la qualitat democràtica del debat social i polític es deteriora. És una crítica que us faig, segurament us haig de donar un marge, però entenc que d'aquests valors que compartim, aquest és un element absolutament fonamental. Perquè això no només afecta a l'informe, com una mica s'ha dit, afecta a molts dels tràmits i a la relació que teniu amb els regidors i amb els altres consellers i amb molts aspectes de la gestió administrativa. Jo penso que això ho heu de millorar, sincerament. Després, passats quasi 5 mesos d'ençà les eleccions, voldria fer constar també, aviam, la nostra sensació, un cert malestar que creiem que compartim amb una bona part de la ciutadania, per la sensació de certa inactivitat, desconcert i actuació erràtica en l'acció de govern. Això al districte i també a la ciutat, segurament. Aquí, per exemple, el regidor ha vingut i ens ha fet un discurs, pràcticament ens ha recitat el programa electoral, i ens ha fet un discurs de ciutat més que de districte. És lliure de fer-ho, ho respectem. Però escolta, la política és veritat que es fa amb saliva i amb intencions, però bàsicament es fa amb acció, en concreció, amb recursos i amb capacitats legislatives. Potser avui, nosaltres, potser com que som nous una mica, i de poques llums, doncs esperàvem un informe on, malgrat no ser el vostre mandat, doncs aquests senyors que van fer el PIM i el PAT i el PUM, els vinguéssiu, els avaluéssiu i diguéssim, respecte a això, els nivells de compliment, perquè en definitiva ells ja no ho faran, ja no hi són, estan allà, i potser us pertocava a vosaltres doncs, avaluar tant el PAT com el PIM, especialment de districte, els nivells de compliment, què és el que queda per executar, i dir, i nosaltres aquí, en això, i prendre compromisos i de planificació d'acció. Jo entendria que això era un informe com il faut i que obtinguéssim els compromisos i les prioritats clares del govern del districte d'aquí al final de l'exercici. Especialment si tenien en compte que el superàvit es produirà en els comptes de la ciutat i que a hores d'ara ja haurien de saber com es pensa gestionar i en quina mesura i proporció revertirà els nostres barris, que això en definitiva és el que ens preocupa més. No preocupa tant, segurament, aquests senyors, que jo digui 50 coses que passen al barri, ja ho anirem fent, sinó exactament, i sobretot si parlem de l'informe de govern, quines mesures concretes en els propers, com a mínim d'aquí a final d'any, i si pot ser una miqueta més, teniu pensat fet i com les poseu a executar i com les que estan no estan pressupostades, d'on sortirà el pressupost. Insisteixo, els nostres barris pateixen una infrainversió en proporció al seu volum de superfície, a l'aportació que fem al PIB, a la seva població i a les seves necessitats d'inversió i desigualtats a la seva població. I sabem que les polítiques de ciutat no acostumen a tenir en compte, en la seva justa mesura, un territori que suposa l'11% de la població, el 22% de la superfície i que està molt per sota a la mitjana de la ciutat pel que fa a la renda familiar disponible. Amb prou feines és el 80%. I el PIM només representa el 7% de la inversió total. I el PAM no acostuma a reflectir històricament aquestes dimensions en els seus àmbits pressupostaris i d'actuació. Bé, no m'enrotllo perquè he fet una promesa electoral i l'haig de complir. Només he dit que tot això esperàvem avui i no ho hem tingut. De 100 dies de gràcia, jo no sé, no sabem si són molts o són pocs. En tot cas, 100 dies de gràcia és una moratòria, però en aquest cas les moratòries les decidim l'oposició i no vosaltres. Moltes gràcies. Molt bé, doncs gràcies, conseller. Ara té la paraula el grup de Convergència i Unió. Bona tarda,
Vull donar primer de tot les gràcies a tots els veïns i entitats que esteu aquí presents per acompanyar-nos. Aquests dies estem vivint la Festa Major d'Hostafrancs i, per tant, felicitar la FAEC i les entitats membres que l'organitzen per la bona tasca que estan fent. Així mateix, des de l'últim plenari, hem viscut també les Festes Majors de la Marina, amb una entitat al capdavant organitzant-la i amb entitats de veïns també promovent activitats. Felicitats també per la bona tasca. La Festa Major de Sants, els carrers que sempre estan actius amunt i avall, els castellers de Sants, que han fet que sigui un altre cop una festa reeixida. Gràcies un altre cop. I especialment la Bordeta, que és una festa que es va consolidar mica en mica. També volia donar les gràcies a aquestes entitats que van superant les dificultats i sobreposant-se en el dia a dia per fer que la Festa Major de la Bordeta sigui cada dia més reconeguda al districte. Vull també felicitar a dues entitats, especialment Habitat 3, que està fent una tasca important a la Marina amb els habitatges de l'Incasol de Sant Eloi, i també al projecte Home, com comentava abans el portaveu del PP, per la seva nova botiga de roba amiga també a la Marina. Crec que és important destacar-ho. Vull aprofitar també per donar la benvinguda al regidor Jaume Sens, al districte, i com que hem presenciat en massa ocasions, fa pocs mesos que és regidor, que ha sigut excusat massa per motius d'agenda, mitja hora abans, hem pensat en obsequiar-lo amb una agenda perquè creiem que d'aquesta manera es podrà organitzar millor i podrà assistir a totes les reunions que es proposi. Jo crec que els veïns i entitats li ho agrairan. Perdó, haig de fer constar que només és del 15-16, dels anys 2015-2016. Pel primer any. I parlant d'agendes públiques, home, aquí parlem de llums i taquígrafs de les agendes, però precisament la seva està bastant buida, té cites ambigües, per tant, transparència, exerceix-les, sisplau. Comencem un nou curs polític a Convergència i al districte de Sants-Montjuïc, una nova legislatura com a grup municipal en el qual ens marquem tres punts. Primer punt, seguiment de l'execució, finalització i posada en funcionament de les actuacions de millora, obres i equipaments que Convergència va posar en marxa en el passat mandat i que tenen pressupost reservat o estan en marxa. Parlem de la Lleida Tensenca, parlem de Can Batlló, parlem del nou espai per la llar, parlem de la Policia Política d'Energia, parlem d'espai per entitats del Passeig de Toledo, parlem de la plaça Can Mantega, parlem del carrer Corral, de la reforma de l'edifici d'Orfeo de Sants, de la cessió dels jardins de Walter Benjamin a l'Eix Consell de Cent, que vam iniciar-la per comissió del govern i cal veure com es desenvolupa encara. El Pla d'Ús del Poble Sec, abans comentava el regidor que s'havia reunit amb les entitats i els veïns, ho celebro, perquè la setmana passada el que em deien no era això, i justament avui, com comentaven també un altre grup municipal, hi ha una reunió al respecte. No? Per tant, seguim avançant en aquest sentit. Dos, donar suport a totes les entitats i veïns per a projectar la vostra veu aquí al districte en tot allò que creiem com a Convergència que sigui just i necessari defensar-ho. I tres, mà estesa al nou govern del districte per tal d'arribar a acords que ens permetin seguir fent avançar aquest districte tan ràpid com ho hem fet aquests darrers 4 anys. Perquè no ens podem permetre com a districte estar 4 anys amb la marxa desaccelerada. Hem d'intentar fer en aquests 4 anys un pacte realista en el qual, com a Convergència i Unió, estarem al vostre costat, marcar un pressupost i aquest pressupost que marquem anar-lo a exigir a fons. És a dir, com a Convergència tenim molt clar que no es pot demanar qualsevol cosa, però allò en què acordem que és possible, allò que és viable, conjurem-nos i anem a fons com a districte. Durant aquests mesos, i en els que vindran, s'aniran finalitzant obres al districte, obres que hi han planificat i obres que durant temps han causat molèsties als veïns. Esperem que segueixi la mateixa filosofia que els darrers 4 anys i es vagin obrint el pas de la gent a mesura que es vagin acabant. No esperem a la inauguració del regidor o a la inauguració del districte perquè aquests espais puguin ser d'ús públic. Per tant, demanaríem que en aquells espais de grans obres que estiguin parcialment acabades o que es puguin fer per fases, es vagin obrint, sisplau, i els veïns puguin anar, mica en mica, recuperant el seu espai públic. Agraeixo que es reconegui la ingent tasca que es va fer en aquest districte en el mandat del regidor Jordi Martí, i com a nou govern entenem també que teniu una legítima potestat per a fer revisionisme, però fer-ho per sistema pot ser contraproduent, i especialment si al final del trajecte no es millora el projecte inicial. Per tant,
jo demanaria que en la mesura possible aquells acords i aquells projectes que estan en marxa, donem-los gas i intentem que el districte doncs, pugui seguir doncs, en vent en popa cap a la mitjana de Barcelona, que és el nostre propòsit, en infraestructures, serveis i renda familiar disponible. Volem mostrar com a grup municipal la satisfacció per la finalització de part de les tres setmanelles, per l'inici de les obres del Plesport de Energia, el regidor de la Petanca, l'inici d'obres de la plaça Can Mantega, la finalització propera de la plaça del Centre, la finalització de les obres de Can Batlló de la part de Catzal i Parcerisses, la reorganització de la Plus Ultra, l'inici de les obres del nou local de la Llar, i així tot reiterem que cal que ens posem les piles com a districte tots plegats en el projecte del Creu Roger 42, pel que fa al CAP i al poble esportiu, en la inversió per l'ampliació d'un centre cívic a la Marina, en els locals del carrer Química també, en les ajudes a la rehabilitació dels habitatges de Plus Ultra, en la inversió que l'Estat farà a l'estació de Sants i que vol fer en la connexió de la Ronda i Trop al Morrot, amb l'obertura del carrer Diputació, amb la reactivació del projecte que Trini Jove va començar de la mà del districte a la Marina, és un projecte interessant, dirigit als joves, dirigit a disminuir l'atur i creiem que com a districte doncs, se l'ha de creure i donar-li un impuls. En trobar la fórmula per tal que puguem tirar endavant la línia 9 del metro a la Marina i que puguem desencallar també la inversió pel peri del turó. I una pregunta que voldria que em responguéssiu és què ha passat amb el pla 8 del carrer Concòrdia, perquè hi era un inici en un concurs i després va desaparèixer. Voldríem saber i tenir explicacions al respecte. Més endavant tindrem l'ocasió de fer esment de les eleccions del 17S, però crec que com a independentistes que som ens hem de felicitar d'haver tingut més percentatge de vots nítidament que la resta de la mitjana de Catalunya i la mitjana de Barcelona. Crec que és un fet important que com a districte doncs estiguem també al capdavant d'aquesta reivindicació i hem de seguir treballant en aquest sentit per assemblar la base i consolidar aquesta majoria. El que em segueixo preguntant encara és per què un regidor que sempre diu que és independentista va ser incapaç de defensar els seus ideals i votar a favor de que Barcelona s'adherís a l'AMI. Si no s'enfronta contra els propis companys per defensar els seus ideals, quan ho farà? Més coherència, sisplau. Per últim, no m'ha rebut oficialment encara cap calendari d'òrgans participatius de govern del districte i aprofitant que el nostre regidor és també tinent d'alcalde de Dret a Ciutadania, Participació i Transparència, li voldria demanar que volem com a oposició els mateixos drets que els membres del govern a poder compatibilitzar l'activitat política amb altres tasques laborals i o personal. Creiem que és just i és legítim. Podem entendre canvis d'agenda perfectament, però ens fa falta un horitzó si no exacte aproximat per poder desenvolupar el millor possible la nostra tasca. Li repeteixo, senyor Sens, li estenem la mà per treballar per a millorar la vida de la gent del districte, però tingui-ho clar, el que necessita Sants Montjuïc no és més ideologia, sinó solucions. Gràcies. Doncs gràcies, conseller. Pel grup de Barcelona en Comú, entenc que cedeixen el seu temps al regidor, que pot fer ús per respondre allò que consideri oportú. També li he comentat que alguns dels temes que aquí han sorgit després seran objecte de proposicions, de pregs, de preguntes, i segurament, en ús de la seva llibertat, però el meu consell seria que ho remetés per més endavant per tal de poder tenir el debat en el moment que correspongui més endavant. Gràcies, senyora presidenta. Com ha dit vostè, moltes de les qüestions que han plantejat seran abordades posteriorment en el moment dels precs i aquelles que no puguem respondre avui per una qüestió de temps, doncs intentarem respondre-les per escrit. Jo no seré exhaustiu precisament per això que els hi dic. En primer lloc, volia agrair-los a tots vostès el to de les intervencions, les aportacions i també les crítiques, prenem nota. Les crítiques sempre són, sobretot si es fan amb respecte, són elements que permeten millorar l'acció de govern. Senyor Calleja, vostè ha dit moltes coses, no li podré respondre a totes, però sí algunes m'agradaria fer un breu esment. Turisme, el que hem dit és que tenim un model consolidat de turisme a Barcelona, però
paraula de saber cap on va Barcelona, el que volem és crear un espai deliberatiu i dissenyar un full de ruta perquè precisament la pressió turística sobre la ciutat ara mateix és molt gran i fa falta parar-se i per això la moratòria per poder pensar precisament aquest model al que volem anar. El tema del Top Manta, això és un debat que excedeix molt el que podem abordar aquí, l'hem abordat amb diferents comissions i en el ple de l'Ajuntament, només dir-li que no hi ha hagut cap canvi de directrius, les directrius són les mateixes, però sí que és cert que nosaltres volem abordar el fenomen també des d'una perspectiva social i no només policial. En relació al que vostè plantejava del metro que arribi a la Marina Zona Franca, compartim la preocupació. Ens preguntava què és el que hem fet, el que no sé si ho havia concretat abans, però un dels tres temes que l'alcaldessa va posar sobre la taula i per tant formava part d'una de les prioritats màximes de l'Ajuntament era precisament la qüestió del metro, en la reunió amb el president de la Generalitat. Aquí nosaltres crec que tenim una posició de força i l'hem de fer valdre. La Generalitat té un deute molt gran amb l'Ajuntament de Barcelona, nosaltres som ara mateix el banc de la Generalitat i aquesta correlació de forces ens ha de servir perquè creiem que podem fer valdre aquesta posició per poder portar el metro finalment, no? I complir aquesta reivindicació dels veïns de Marina Zona Franca. En relació al pla d'equipament esportiu, després sortirà el camp de Mangòria també, però dir-li només que el titular dels terrenys és la Generalitat, és qui l'ha de finançar i construir el nou equipament. No sé, suposo que ho deu saber, però si no li aclareixo. Tema que tenia diversos temes més, tema de Can Mantega, bueno, la informació em sembla que ja l'he donat sobre les obres, tant les obres, vostè ha fet referència a una sèrie d'obres que van començar en l'anterior mandat i els terminis no els hem acordat nosaltres, això té a veure amb l'anterior mandat, nosaltres intentarem la mesura possible, si és que diguem-ne hi ha marges tècnics legals que ho permetin, revisar la seva execució, però no està en les nostres mans, diguem-ne, fer un canvi en l'essència de les obres perquè aquestes obres ja s'han aprovat. I per últim, a mi m'havien dit de vostè que era un conseller atípic i realment ho ha confirmat perquè certament em sorprèn gratament que celebri la suspensió de l'edifici ocupat per la plataforma d'afectats per la hipoteca i realment volia traslladar aquesta sorpresa agradable de que amb això diguem-ne no sigui un element de conflicte amb vostè en particular. No sé, amb altres membres del seu partit. En relació, molt breument, el que ha dit la senyora Maria Lluïsa Paisa, d'acord amb el que el funcionament històric de la institució, no és fàcil canviar certes inèrcies, és una maquinària complexa, nosaltres també som nous, la majoria de nosaltres venim de la societat civil, com molta gent de les que està aquí avui ara de públic i per tant ens trobem també amb moltes dificultats a l'hora d'aconseguir, diguem-ne, que aquesta maquinària complexa i molts cops opaca vagi en la direcció que nosaltres volem. Tenim per davant doncs bastants anys per poder-la redirigir i esperem portar-ho a terme. El retret que vostè em feia sobre la Junta de Portaveus, doncs és que si es llegeix vostè el reglament veurà que és que jo no en formo part de la Junta de Portaveus, per tant no podia anar-hi. Són els portaveus els que, igual que l'Ajuntament, allà sí que hi vaig perquè ja soc portaveu adjunt i vaig a les juntes de portaveu de l'Ajuntament, a les del districte no puc anar-hi. El que diu Ciutadans, Àngel Lau, també que és nou en aquestes funcions, només dir-li una cosa sobre les absències a les celebracions religioses. Li invitaria que convencés a la seva companya de partit, la portaveu, la senyora Carina Mejías, que tampoc va anar a la de la Mercè, abans d'interpel·lar-nos a nosaltres, doncs a veure si les convenç a ella. Després, a veure, el senyor Albert de Busades, del portaveu del PSC,
Ens ha fet menció a diverses qüestions, jo no he tingut temps d'apuntar-les totes, algunes es fan referència en la resposta als precs, només gràcies per l'oferiment que ens ha fet, en prenem nota. Sobre les obres de la Lleidatat Sencenca ja hem manifestat que hi ha hagut un contratemps en l'empresa adjudicatària, això ve de l'anterior mandat, tampoc se'ns pot fer responsables a nosaltres, hi ha una paralització de les obres, el que li deia és que precisament hi haurà un nou concurs, que esperem que les obres comencin al novembre i per tant és raonable pensar que a finals del 2016 s'hagin acabat i la rescissió en tot cas no comportarà cap canvi d'usos ni de model de gestió. Sobre Hostafrancs, els problemes d'incivisme, compartim la preocupació. Tenim uns mediadors que són tècnics molt professionals que estan prenent nota per intentar precisament arribar a aquest equilibri entre un ús de l'espai públic, no? Que serveixi també per disfrutar la ciutadania però que no creï molèsties als veïns, és un dret el del descans que hem de protegir i per tant nosaltres en aquest sentit l'únic que podem fer és aplicar les normatives vigents per tal de que si no desapareixin aquestes molèsties, perquè sempre hi ha un grau de molèstia residual, almenys que quedi a la mínima expressió. El senyor Jordi Freixas, portaveu d'Esquerra, el que deia vostè referent als informes, com que nosaltres som nous, el que hem vist és com es feien els informes en l'anterior mandat i no sabíem que, vull dir que hem fet el mateix que es va fer l'anterior mandat, però prenem nota, podrem estudiar això que ens proposa vostès de passar a l'índex prèviament, cap problema, prenem nota de la crítica. En relació en relació al PAT, dir-li que serà el mes de juny vinent, quan està previst que estigui aprovat. En relació al que el portaveu de Sergi, vaig molt ràpid perquè ja suposo que estic exhaurint el temps, de portaveu de Convergència, Sergi Sarri, bueno, en primer lloc gràcies per el regal, llàstima que porti l'enganxina del seu partit, evidentment no, això no pretendrà que faci propaganda del seu partit, no. O bueno, intentaré treure-la, però en tot cas, no sé si, en tot cas li agraeixo el gest, en tot cas sí que em sorprèn que vostè faci una defensa de la transparència vinguent precisament d'una institució com fins ara, que ha sigut molt opaca, on, per exemple, que vostè reivindiqui la transparència en les agendes. Jo els invito que vostès també facin el mateix gest que nosaltres, de tenir les agendes transparents, i en tot cas fins ara vostès no ho han fet, per tant lliçons en aquest sentit les mínimes. Lliçons de transparència crec que ens pot donar ben bé poques vostè. I ha enumerat una sèrie de qüestions que van en el seu PIM i el seu PAM d'anterior mandat, nosaltres les recollim, ja les coneixíem, però el que intentarem és que revisar amb els nostres criteris i que siguin uns plans de participació molt més participatius dels que van fer vostès. I en al·lusió a la qüestió de l'AMI, jo ja al ple ja vaig explicar, a mi se'm va tocar a mi, quines eren els motius que ens va portar a abstenir-me, vostè els coneix perfectament i per tant em sembla que és, i precisament perquè estic fent un ús excessiu del temps, no fa falta que ho torni a explicar avui aquí, perquè a més va sortir publicat als diaris i tothom té ple coneixement de quin era el posicionament del govern en la qüestió. Moltes gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies. Les persones que no han exhaurit el seu temps, però jo demanaria puntualitzacions molt ràpides. D'acord, el portaveu de Ciutadans. Solamente quería matizar, indicar al señor Asens que aparte de que soy nuevo parece que no me explico, porque yo lo que le he comentado antes con respecto a su asistencia a los actos es que ni usted ni ninguno de su grupo. Lo que usted ha dicho de la señora Mejías es cierto que ella no fue, pero sí que fueron dos compañeros de dos regidores de Ciutadans, que uno de ellos está que sentado aquí dos lados más a mi derecha. Creo que no es lo mismo. Yo he dicho que no va ni usted ni ninguno de su grupo, a ninguna iglesia. Gracias. Molt bé, doncs, regidor, el portaveu del PSC. Sí, jo, regidor, donaré les gràcies per les respostes. Entenc que no em pot contestar aquí in voce
les diverses preguntes que li he fet sobre temes concrets, però sí que li demanaria i li agrairia que des de regidoria o des del grup ens contestessin per escrit en uns dies, etc., i ens poguessin donar resposta en alguns d'aquests temes, no? I també reiterar-li la petició perquè convoqui quan abans els grups per començar a treballar el pla d'usos del Poble Sec i el PAM i els pressupostos, si és que pretenen aprovar-los, perquè entenc que amb els 11 regidors que tenen el govern no poden aprovar-los. Estaria bé que consultessin amb altres grups. I després permetin, però no me'n puc estar, perquè això de venim de la societat civil, nosaltres que venim dels... Bueno, jo els asseguro que jo no vinc de Marte, Vull dir, jo també vinc de la societat civil. I això dels som nous, que tant els amics de la CUP com vostès reiteren, o també la gent de Ciutadans, això som nous, només preguntar fins quan seran nous per saber a què atendre'ns, no? fins quin dia, fins quin mes deixaran de ser nous. Gràcies. Jo no ho he dit, però si comporta exempcions ho reivindico també. Lo de ser nous, bueno, no volia agrair al regidor que s'hagi pres la molèstia de les respostes i vaja, no, si no queda prou clar la nostra predisposició com a grup a que aquesta voluntat, aquest esperit de fer una institució més participativa amb la ciutadania i amb el teixit associatiu i ciutadà, doncs si compta també aquesta concepció de la participació als consellers, doncs ens tindreu al vostre costat. Gràcies, conseller. També el conseller portaveu de Convergència i Unió. Jo voldria recordar-li que amb l'Ajuntament de Barcelona, entre altres coses, vam fer el projecte de govern obert i vam complir per primer cop el 100% dels criteris de transparència internacional. Per tant, jo crec que sí que estem en disposició de parlar de transparència i parlar-ne bé. I si és transparent la seva agenda, com vostè diu, doncs caldrà que l'ompli, simplement, caldrà que l'ompli. A més, com a regidor, explicar-li que sí que forma part de la Junta de Portaveus, i això ho pot comprovar al capítol 6è, article 19, composició, part 2. Per tant, quan li expliquin a on ha d'anar o no ha d'anar, que li ho expliquin millor, sisplau. Sí. Ha estat culpa meva, que també tenia, doncs considerava que el regidor... No sé. Pot delegar. Sí, pot delegar la seva presència. No. Pensava que estava més portada, ho sento. Bé, doncs, si vol un torn d'un minut per tancar, regidor. Agrair-li a tots vostès les consideracions. L'únic només en quant a la transparència de l'agenda, hi ha uns criteris. No? Això no vol dir que l'agenda que surt dels regidors sigui exactament tota l'activitat que realitza. Hi ha una sèrie de hi ha una sèrie de criteris que fan que certes reunions de caràcter polític, per exemple, no surtin. Li especifico això perquè l'agenda no és exactament la mateixa, ja els hi facilitaré els criteris, estan a internet penjades, però en tot cas que aquesta és una innovació que com permetrà que la reivindiqui, perquè vostès no vull dir, compliran els estàndards, no dic que no, però no pot fer bandera de la transparència quan, per començar, vostès no tenen l'agenda transparent i l'opacitat de l'administració municipal és molt gran i ara no enumeraré totes les coses que estem fent perquè seria molt llarg, però precisament és un dels objectius que tenim és que tota l'opacitat amb què ha operat fins ara el districte i l'Ajuntament pues evitar-ho. Simplement volia fer esment aquesta qüestió i certament tenen raó vostès amb el capítol 6è, aquí hi ha hagut el regidor pot delegar efectivament com es va fer en un conseller de districte, o sigui, no és obligatòria la seva presència, però sí que pot ser-hi. Per tant, faig esment d'aquesta correcció i res més. Molt bé, doncs donem per finalitzat aquest punt i continuem passant a la part decisòria d'aquest plenari, que són les propostes d'acord de la Comissió de Govern. Tenim
tres punts que entenc que es presentarà al govern. Qui els presenta, el govern? La portaveu? Doncs són tres punts i després hi haurà un minut per posicionar-se per part de cadascun dels diferents grups. Primer punt. El primer punt és informar l'aprovació inicial del Pla Especial Urbanístic d'Ordenació de Subsol per a la ubicació d'un dipòsit a la cruïlla del Passeig Olímpic i el Passeig del Migdia a la muntanya de Montjuïc, promogut per l'Àrea Metropolitana de Barcelona. Ja teniu la informació i si hi ha alguna pregunta. Bé, doncs, posicionaments. El Partit Popular. Sí, favorable. CUP, Capgirem Barcelona. Sí, nosaltres ens abstenim perquè desconeixem aquest tema. Hem vist el projecte ja acabat de fer tot i desconeixem les implicacions que pot tenir un espai com Montjuïc, perquè vam sentir en una reunió informativa que hi havia moltes preguntes que no ens va quedar clar si sapiguessin contestar. Simplement, honestament, ens abstenim. Abstenció de CUP, Capgirem Barcelona, Ciutadans. Favorable. PSC. Favorable. Esquerra Republicana. Favorable. Convergència i Unió. El vot és favorable, però demanaríem al govern que pugui explicar als veïns que estan presents aquí, més enllà del títol, què representa el que estem aprovant. Gràcies. Barcelona en Comú, a més de favorable, entenc, si ens poden fer alguna informació. Bueno, és un projecte que ja venia del mandat anterior, que es va explicar a les informatives passades, que es va prestar tota la informació, que en cap moment s'ha demanat més detall i que nosaltres simplement entenem que podem llegir els antecedents de quan aquest pla. La proposta és la construcció d'un nou dipòsit de cua de 1.000 metres cúbics que ha de permetre optimitzar i fer més eficient l'actual xarxa d'infraestructura hidràulica que permet conduir i distribuir l'aigua reciclada provinent de l'Eder del Baix Llobregat per a destinar-la a usos industrials així com usos públics vinculats al rec d'espais públics de la muntanya de Montjuïc. Es preveu que aquest nou dipòsit sigui l'encarregat de rebre la totalitat de l'aigua regeneradora provinent de la depuradora i subministrar aquesta aigua per gravetat en els consums de la zona franca, polígon Prateng i Port de Barcelona, així com el dipòsit de 100 metres cúbics des d'on s'impulsarà aigua fins al dipòsit de Viver de Tres Pins. Es va explicar també l'aspecte que important que és el que la cota s'ubica en el dipòsit de que per tenir molta més pressió i que és la manera que hi ha també d'aprofitar molt millor aquesta aigua per diversos usos. Es va explicar força bé en una informativa, crec que estaven tots els grups polítics i bueno. Bé, doncs el vot de Barcelona en Comú. Favorable. Favorable. Bé, doncs queda aprovat amb el vot favorable de tothom, llevat l'abstenció de CUP Capgirem Barcelona. El segon punt és, també, té la veu el govern. El segon punt és informar de l'aprovació inicial del Pla Especial Urbanístic i de Millora Urbana per a la regulació de l'equipament situat al bloc 7 de Can Balló per ubicar la nova seu de l'Escola de Mitjans Audiovisuals d'Iniciativa Municipal. Posicionament. Partit Popular? Sí, favorable. Sí, favorable. Ciutadans? Sí, favorable. PSC? Favorable. Esquerra Republicana? Favorable. Convergència i Unió? Favorable i reivindicar, diguéssim, aquest equipament, que és un projecte que ve del nostre mandat, en consens amb les entitats del barri i, per tant, contents que segueixin endavant. I Barcelona en Comú? Favorable. Molt bé, doncs aquí també, si em permeten, vull felicitar perquè l'Escola de Mitjans Audiovisuals fa molt de temps, des de que jo vaig tenir l'honor de ser regidor d'Educació, que estava buscant un espai, que finalment hagi trobat un espai, doncs crec que és una molt bona notícia, encara que no conec els detalls d'aquest equipament.
El punt tercer, bueno, queda aprovat per unanimitat. El punt tercer... Crea de conformitat amb allò previst a l'article 48 de les normes reguladores del funcionament del districte i l'article 49K del Reglament Intern d'Organització i Funcionament del Districte, els Consells Sectorials de Mobilitat i Infraestructura del Transport Públic al Districte, Participació Ciutadana, Habitatge, Medi Ambient i Salut, Educació, Memòria Històrica, Joventut, Convivència, Gènere i LGTBI, assignar les seves respectives finalitats, establir la seva composició bàsica i establir que hauran d'elaborar el seu reglament intern de funcionament i sotmetre'l a l'aprovació del Consell de Districte. Aquest tema va ser presentat ja també en comissió? O... Aquest... N'estan assabentats els altres grups ja d'aquest tema? Sí. Val. Bé, doncs el posicionament, Partit Popular. Nosaltres ens abstindrem. De fet, ja vam comentar el dia de les consultives, vam estar comentant-lo, de que n'hi havia ja 10 consells sectorials constituïts. De fet, l'equip de govern, la justificació jurídica que ens vau donar és que es començaria a treballar amb aquests consells, encara que després alguns que heu creat ara mateix o que estem debatent si es creen o no, heu proposat vosaltres la creació, s'integraran després amb alguns que ja estan funcionant, d'acord, amb la qual cosa no enteníem del tot si després es modificaran alguns el perquè després es tenien que ficar dins d'un altre i al moment també de constituir-los ara. Nosaltres vam entendre que si era la manera de començar a treballar tant els nous com aquests, doncs no ens semblava del tot malament. Sí que és veritat que, a veure, és curiós alguns que proposeu, em vau justificar el tema de la memòria històrica, que es faria una revisió absolutament de tot, que no sigui el que sempre passa quan parlem de memòria històrica, que al final doncs s'acaba qüestionant o s'acaba revisant el que interessa a uns i no interessa a uns altres. Abans, per exemple, hi havia una persona que parlava d'ideologies. No? És curiós que alguns parlen d'ideologies i després venen a segones quines samarretes doncs, amb aquest plenari, que és molt legítim, però clar, aquí sí que tinc que sortir en defensa del regidor. No m'ha semblat correcte el que li has dit, envers perquè jo crec que cadascú pot votar i posicionar-se com li don la gana realment amb aquesta vida. No? I més quan tu vens amb una samarreta que crec que no és adient, és molt respectable, però no és adient doncs amb aquest plenari. Després, per exemple, proposeu també la creació del Consell Sectorial d'Habitatge, que ens sembla correcte, encara que potser es podia integrar amb un altre. El de Joventut, jo recordo fa molts anys que tant el grup d'Esquerra Republicana com nosaltres ja vam proposar la creació, en temps que governava el PSC, doncs la creació d'aquest Consell Sectorial i, en canvi, per part de les entitats de joves, doncs no creien que era dient doncs, el crear-la. Si vosaltres heu parlat amb ells i ells estan disposats o contents doncs, amb aquesta creació i amb aquest Consell i pot servir per dinamitzar les polítiques del jovent, doncs benvingut sigui. Però que això us dic també que faig esment que fa molts anys va passar i al final es va declinar doncs, el fer doncs, perquè les mateixes entitats o els mateixos destinataris, per exemple, en aquest cas la gent jove, doncs no estimava que fos d'allò. I després n'hi ha el de gènere i el LGTI, que no tenen cap mena de problema, però també jo crec que es podia incloure doncs, el terme família, família entesa des de qualsevol punt de vista, no família estesa. No, és que a vegades és curiós, no, alguns poseu una cara, però és que és molt curiós, vull dir, parlem de certes coses que semblen i em semblen perfecte que es creïn, però després sembla que parlem de família i quan estic parlant de família no estic parlant d'una família a l'uso, és que pot ser qualsevol mena de família, monoparental, heterosexual, homosexual, és que tant se m'adona, però jo crec que es podia incloure, perquè si no al final estem creant, a veure, la discriminació positiva des d'un punt de vista que ens sembla perfecte, però després resulta que deixem fer polítiques també de família, d'acord, adreçades a tothom. Doncs bé, ja acabo. Nosaltres ens posicionaríem amb l'extensió, esperem que crec que és el més important que aquests consells sectorials comencin a funcionar i a treballar. Els veïns i les entitats parlen d'una paràlisi de l'Ajuntament, paràlisi pel propi funcionament. Amb això sí que és veritat, es poden retreure coses, però jo crec que en aquest cas no. Vull recordar
Vull recordar que el darrer plenari conseller, va ser... Conseller... Sí, sí, ja acabo, ja acabo, presidenta. Lo bueno si breve, dos veces bueno. No, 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 d'acord, d'acord, d'acord. Però és que abans també ens sembla perfecte, però és la primera vegada que encara que un grup hagi exhaurit el temps, que no s'ha tingut, per exemple, ni un minut per comentar quatre coses. Jo, per exemple, hagués comentat també el tema de la Junta de Portaveus... Conseller, li he deixat un minut més en la seva intervenció d'abans i aquí vam acordar que seria un minut. I el regidor, no quan, el regidor quant temps ha parlat? El regidor ha parlat exactament el doble de temps que els hi he deixat a tots. Perfecte. Vostès. El regidor ha parlat 22 minuts i vostè 12. Ha tingut després cedits els 12 minuts de Barcelona, sí, sí, en Comú. Sí. I les contestacions, i les rèpliques, i contrarèpliques, etc, etc, etc. No vull qüestionar el paper de la presidenta, però només et vull dir, o li vull dir, que és la primera vegada, primera de la Junta de Portaveus, que a mi m'ha sorprès moltíssim, perquè alguns van fer un gran esforç doncs, per assistir a la Junta de Portaveus, d'acord? I després, no, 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 a veure, la falta de, no sé si de coordinació o el tema de reglament, de coneixença, i després aquest tema que no se'ns deixés doncs, després intervenir encara que haguem exhaurit. Per tant, abstenció, CUPs, Capgirem Barcelona... Sí, des del grup municipal de CUP Capgirem Barcelona recolzarem aquesta proposta de reformulació dels consells sectorials del districte, doncs entenem que poden arribar a ser millors eines al servei de les veïnes. Ara bé, donem aquest vot de confiança, esperant que hi hagi una acció decidida per part del govern per impulsar-los, més enllà de complir l'expedient com ens tenia acostumats l'anterior equip de govern. I no és una contestació al grup, però si el regidor aquí present pot voltar el que li digui la consciència, els regidors també vestirem com ens plagui. I si els nostres lemes, sí, Junts pel sí, sí a la independència, governem-nos, autogestió, desobediència, construir per la base molesten, doncs continuaran molestant. Bueno, simplement que els posicionaments de vot han de ser per part dels portaveus, per tant la portaveu, si ens pot... És la portaveu la senyora Lluïsa Paissa? Si pot posicionar-se, sí, sisplau. Dispenseu, ens posicionem a favor, sí. D'acord, gràcies. Ciutadans? Nuestra posición será de abstención. La razón por la que nos vamos a abstenir es porque, consideramos que, todos estos nueve nuevos consells ya están subsumidos en los, 10, en los 10 de ahora. Consideramos que el trabajo que se creará de cara a nosotros mismos, a los propios consellers que vamos a tener que doblarnos para comparecer a todas estas reuniones y entendemos que si un mismo conseller se va a dedicar a dos o tres, no, cuatro o cinco, los que le toque de sectoriales, a la vez que la sectorial principal se trate los temas que aquí estaban recogidos, pues consideramos que no es necesario. Y sobre lo que simplemente quería puntualizar es el tema este de la memoria histórica, que hablando con la portavoz de Barcelona en Comú, pues nos comentó que la memoria histórica era recuperar lo que es la historia de los barrios. Entonces, yo en este caso, yo propondría, aunque sé que no se va a tener en cuenta, que en vez de memoria histórica se utilizase el término memoria de los barrios, simplemente. Gracias. Per tant, abstenció també. Partit dels Socialistes? Sí, nosaltres també ens abstindrem i, a més, estem força decebuts amb la presentació d'aquest punt per part del govern, per una qüestió molt senzilla, no pel contingut de la mateixa, sinó per com es presenta. Barcelona en Comú és una nova formació que es presenta amb un discurs molt clar d'una nova política, d'aprofundiment de la participació i amb el mantra aquest que ja hem sentit diverses vegades, tot i ser aquest el primer ple per part del regidor, demanar obeint. Doncs bé, els grups hem estat informats de la creació d'aquests consells, però no hem estat consultats, ni hem participat, ni hi ha hagut debat, ni ens consta que s'hagi parlat amb les entitats, ni s'hagi parlat amb la gent que ja formava part dels consells sectorials, amb la qual cosa molt discurs de participació, de manar obeint, de nova política, etc.,
però només hem estat informats. I la veritat és que és decepcionant, perquè és el primer ple de la legislatura i a la pràctica, tot i que portem 2 hores de ple, és la primera mesura de govern que el govern del districte presenta en el ple, amb la qual cosa, per la boca muere el pez. Ens abstenim. Abstenció també. Esquerra Republicana? Sí, nosaltres en aquest cas, a diferència de les propostes de la Comissió de Govern, de les altres propostes, no hem pogut analitzar el projecte en tant que aquest no ens ha estat facilitat i ara tampoc han explicat massa res. Creiem que era necessari que s'hagués fet arribar als grups una proposta en la que justifiquessin els criteris de creació dels mateixos i sobretot la seva viabilitat, perquè creiem que no cal sobredotar el districte d'eines si aquestes no han de ser útils per a la ciutadania. Així que, evidentment, i com no podia ser d'una altra manera, estem d'acord amb les temàtiques de les noves sectorials, però mostrem serioses reserves sobre el procedir d'aquest nou govern i de la falta de justificació tècnica de les seves propostes. Per tant, el nostre sentit del vot és favorable, tot i mostrar doncs, aquestes reserves en la manera de procedir. Simplement el posicionament de vot. Sí, el posicionament del nostre grup és favorable. Favorable, gràcies. Convergència i Unió. Bé, no entraré per valoracions del que ha dit el PP, principalment perquè crec que encara s'hauria de preguntar qui li ha passat en aquest 27 de setembre. No? El que es porta avui a la decisió no es va presentar formalment a les informatives o consultives, va haver-hi un comentari, però formalment no s'ha presentat, davant les entitats i veïns. Nosaltres ens abstindrem, però ens abstindrem perquè no volem obstaculitzar l'impuls del govern, però entenem que no ha procedit de la millor manera, entenent que aquestes sectories que es proposen podrien ser incloses amb el seu matís polític que hi volen donar, que em sembla perfecte, en diferents sectorials o afegir-ne les noves que falten, diguéssim, per complementar-les. Però això fer-ho de cop, fer-ho bé, fer-ho en aquell plenari si no era possible en el que ve, d'una vegada, perquè si no entrarem en el cicle d'aprovacions, al desembre, havent tornat a fusionar les sectorials antigues amb les noves, passar-les d'aprovació, fer una aprovació similar a l'actual que estem fent ara, tornar a enviar-la a Casa Gran, per tant, ralentint una mica un funcionament que en principi es vol accelerar, que al final doncs, queda en el mateix. No? Per tant, la nostra abstenció és per aquest motiu de forma de procedir, que creiem que entenent que el govern vol posar el més aviat possible en funció de sectorials, tot i això no creiem que sigui la millor manera en què s'hagi establert. Barcelona en Comú, la portaveu. Bé, està clar que nosaltres creiem en aquestes temàtiques que proposem. Possiblement no entenguem a les diferents maneres d'entendre participació. El fet és que es va parlar amb tots els grups polítics abans de tirar-ho endavant. Algunes excepcions que ens van comentar alguns, Ciutadans ens en va fer una, Convergència també i alguna altra, ens va fer alguna pregunta, la vam estar contestant, vam acceptar perquè enteníem que així havia de ser, per tant, possiblement el problema és què entenem per participació o possiblement què entenem per oficialitat, formalitat. Amb això entomem la crítica, si no s'ha fet com s'havia de fer, si no s'ha fet lo formal que havia de ser, esperem aprendre'n una miqueta més. També és cert que nosaltres havíem fet una diagnosi per elaborar el programa de Barcelona en Comú i per tant hem parlat no només amb entitats sinó amb gent del carrer. I ara podríem parlar una per una, que potser és el que ha fet falta, no sabem com funciona gaire bé encara, però sí que és cert que joventut es necessita, no per parlar de polítiques de joventut, simplement per dir als joves han de tenir un espai, no, han de tenir un espai, han de tenir una expectativa de futur, han de tenir un accés als estudis personalitzats en alguns casos. Per tant, sí que creiem que hem parlat amb la gent afectada i per això les vam proposar. També és cert que volem donar molta personalitat en alguns i molta importància en alguns temes que en aquest moment, tal com està el reglament del nostre districte, no ens permetien simplement incloure'ls dins de les sectorials que ja estaven creades. No és un problema només de dir es pot fer, sinó volem fer. I això és el que ens ha portat a portar avui a l'aprovació aquestes noves sectorials. Bé, doncs queda aprovada aquesta organització amb els vots favorables de Barcelona en Comú i CUP Capgirem Barcelona i l'abstenció d'Esquerra Republicana, a favor també, CUP, Esquerra i Barcelona en Comú i l'abstenció de la resta de grups.
Amb aquesta votació donem per finalitzada la part decisòria i passaríem a la part d'impuls i control, on, com vostès saben, doncs són els grups de l'oposició els que són els proposants i porten la iniciativa. En aquest sentit, els hi recordo, perquè ja veig que hem tingut el primer problema al començar dels incompliments de temps, el que vam pactar a la Junta de Portaveus és que el ponent tingués 6 minuts i cadascun dels grups 3 minuts. Entenc que realment no ha estat el millor precedent, regidor, com ha començat el regidor, però també és cert que era el primer informe de regidor. Ho dic perquè molts dels portaveus que parlaran avui aquí doncs ja tenen més experiència i segurament a l'hora de controlar el temps ho poden fer amb, diguéssim, de millor manera. Per tant, comencem amb la proposició. La primera de totes és una proposició de declaració del grup de Convergència i Unió, que la substanciarà, m'imagino, el seu portaveu. La proposició que portem avui al ple és una proposició respecte als resultats electorals del dia 27 de setembre, uns resultats que van ser districte extraordinaris, amb un 48% dels suports i que han d'iniciar, diguéssim, amb un Parlament nítidament independentista, un procés de desconnexió cap a Espanya. Un procés en el qual doncs, ha de ser inclusiu, ha d'incloure tothom i hem d'intentar doncs, que tothom es senti partícip i poder recuperar aquests anys perduts cap a Espanya, que poder tornar, diguéssim, a la nostra gent les oportunitats que no té actualment, poder aturar aquest espoli fiscal al qual ens sotmet Espanya i tots els atacs a la nostra llengua i cultura doncs, que patim diàriament. Per tot això, doncs, proposem que el Consell de Districte expressi la satisfacció pel desenvolupament pacífic i democràtic de la jornada electoral del passat diumenge 27 de setembre, tots celebrant l'assoliment d'una participació mai vista en les eleccions catalanes que legitimen el nostre resultat. Manifestar el suport i la lleialtat institucional d'aquest Consell Plenari de Sants Montjuïc amb el nou Parlament de Catalunya, manifestar el suport i també la lleialtat institucional d'aquest Consell Plenari de Sants Montjuïc amb el nou Govern de la Generalitat de Catalunya que es constitueixi i recolzar aquelles iniciatives, resolucions i acords que s'adoptin en ambdues institucions i que tinguin com a voluntat fer efectiu el mandat democràtic expressat el dia 27, fer de Catalunya un estat independent de ple dret. Bé, doncs, els posicionaments al Partit Popular. Sí, el nostre posicionament serà desfavorable. La veritat és que el company Sergi, doncs és curiós el vostre plantejament, no? És a dir, nosaltres també expressem la satisfacció pel desenvolupament pacífic. És que potser anava a ser d'una altra manera? A veure, alguns portem més de 25 anys fent d'apoderat i mai hem tingut cap mena de problema. Això sí, potser va haver-hi algun apoderat del vostre partit que potser no va ser tot lo cívic doncs, amb apoderats d'altres formacions polítiques. Llevat d'això, jo crec que el comportament de la majoria dels ciutadans, no de majoria, de tots els ciutadans, va ser exquisit. Cal felicitar l'alta participació. Llàstima que siguem el sisè districte en participació, però bé, ens hem quedat amb un 74%, 77% ens sembla en la ciutat de Barcelona. Per això, perfecte l'assoliment d'aquesta participació. Que alguna vegada el districte de Sants Montjuïc ha estat deslleial amb la Generalitat? Jo crec que ha estat a l'inrevés. Moltes vegades la Generalitat, per exemple, amb el que esmentàvem abans, per suposar regidor que sé que la titularitat de l'equipament del camp de futbol és de la Generalitat, però precisament la Generalitat no està sent del tot lleial. Parles també de presumptes espolis, etc. i tal. I després parles de recolzar totes aquelles iniciatives. Bé, això ho tindrem que debatre, ho tindrem que parlar i estem de que decidir. Què hem de fer? Seguidisme absolutament del que digui el Parlament o de Catalunya? O és que alguna vegada el districte de Sants Montjuïc, et torno a dir, ha fet coses contràries al Parlament de Catalunya? El que m'agradaria és alguna vegada que traslladem, com després traslladarem a l'Ajuntament perquè insti la Generalitat a fer els deures i que deixem de ser el banc de la Generalitat, l'Ajuntament de Barcelona, doncs precisament el que m'agradaria és, de la mateixa manera que tu demanes lleialtat, més aviat demanes seguidisme d'aquest districte i suposo que dels consellers envers les polítiques moltes vegades sectàries de la Generalitat, doncs el que ens agradaria a alguns és que la Generalitat
fos per alguna vegada doncs una mica solidària amb nosaltres i desencallés, per exemple, doncs la construcció del nou camp de futbol de Magoria. Gràcies. CUP? Sí. Des del grup municipal de CUP Capgirem Barcelona coincidim amb la satisfacció per una participació massiva el passat 27 de setembre. També coincidim amb la voluntat de que aquest plenari es comprometi a acompanyar el Parlament de Catalunya com a instància superior de la sobirania del poble català, no en té d'haver cap altra per sobre, a iniciar un procés constituent unilateral per assolir la independència d'una república catalana al servei de les classes populars. Ens posicionem a favor. No tinc ni temps de controlar el temps que havíeu fet, però vull dir, suposo que poquet. Ciutadans? Des del grup municipal Ciutadans, com no podia ser d'altra forma, soy desfavorable. Estando de acuerdo con los tres primeros puntos, porque creo que es de lógica y normal, cualquier demócrata los suscribiría, yo añadiría lealtad a la Constitución Española del 78 y lealtad al Gobierno de España, porque por ahora sigue siendo legítimo y espero que lo será por mucho tiempo. Y respecto al cuarto punto, estos son interpretaciones, o sea, es que estamos como una noche electoral. Yo creo que la sede del distrito no está para interpretaciones. Decir quién ha ganado, quién ha perdido, quién es mayoría, si es un plebiscito, si no es plebiscito, si es un 48%, si no llega al 50%, si es un 51%, si es mayoría de escaños, si no. Es que todos son lecturas. Yo te puedo decir que creemos, de mi grupo político, Ciudadanos, son 730.000 votos. Hemos subido, somos la oposición en el Gobierno de la Generalitat. Para nosotros sí que nuestra visión de la relación de Cataluña-España, nuestra visión de lo que es el proyecto español es actual, nos queda mucho que hacer todavía para poder cambiar la opinión de muchos catalanes, pero en eso estamos, en nuestro trabajo, en nuestra ilusión. Y por eso digo que no, que sí, los datos, que son objetivos, puedes coger un barrio, puedes coger otro, pero en general es un 48%, no es mayoría. Por lo cual, no, si soy sincero, yo lo entiendo perfectamente, no podía ser de otra forma vuestra propuesta, pero ya consideramos que hay más caminos y que en eso estamos intentando recorrerlo. Gracias. Bé, posicionament en contra, Partit dels Socialistes. Nosaltres també votarem en contra, no estem d'acord amb l'exposició de motius i en els quatre punts de la proposició de declaració de grup estem d'acord en el punt 1 i el punt 2, en el punt 3 no estem d'acord, perquè evidentment tindrem lleialtat institucional al govern de la Generalitat, però suport. Pues depèn del govern que sigui, no li donarem suport. I en el punt 4 és que no estem d'acord amb l'afirmació que es fa de que el mandat democràtic expressat el 27 de setembre sigui fer de Catalunya un estat independent, per la qual votem en contra. Molt bé. Esquerra Republicana? La proposició té quatre potes, al meu entendre. Una és felicitar la ciutadania per la participació. L'altre, felicitar-se per un mandat a les urnes, l'altre, felicitar-se per la constitució d'un Parlament i l'altre, felicitar-se pel mandat que aquest Parlament generarà un nou govern que gestioni els afers públics. Són quatre inputs democràtics i nosaltres com a demòcrates l'únic que podem fer és donar-li suport, no hi ha més. Doncs gràcies. Ara Barcelona en Comú. El nostre grup s'absté, entenem que és una proposta partidista i especialment que el procés ha de ser fet des de la base de la societat i que les institucions del nostre país tindran sempre el nostre suport quan treballin pel bé comú i els drets i les llibertats bàsiques de les persones. Doncs abstenció, el resultat és...
Queda aprovada amb 8 vots a favor, 5 en contra i 6 abstencions. Sí? Voldria aprofitar per respondre al PP i Ciutadans. El PP primer de tot, parles de fair play, no? Parles dels apoderats i tot això. No? El meu col·legi, a Plaça d'Espanya, a Francesc Macià, van venir a última hora de la tarda diputats provincials del PP, diputades per ser exactes, amb una carpeta, amb un full imprès directament per impugnar meses. Amb la intenció d'impugnar meses. I no és que m'ho hagin explicat, és que ho he viscut. Per tant, quan em parles de fair play i me'l parles del teu partit, doncs primer coneix el teu partit i després una explicació si no estàs d'acord amb les accions que han fet, diguéssim, des de fora de Catalunya. I a Ciutadans, recordar-li que no són lectures, que són números, són 72 escons, que van una majoria parlamentària per exercir un mandat democràtic. I ja està. PP té un minut i Ciutadans un minut cadascú. Simplement dir-te que en aquest col·legi no va haver-hi cap mena d'impugnació. Ho sé, perquè a més jo vaig recepcionar tota la documentació que després l'endemà vaig enviar o vam traslladar al nostre partit de les actes d'escrutini i de sessió. No hi havia cap mena d'impugnació. Sí que et puc dir que una persona nostra va realitzar una impugnació. Impugnació que fins i tot puc dir que no comparteixo en el casinet d'Hostafrancs, però no va ser el col·legi Francesc Macià de Plaça Espanya. Fins i tot et podia dir la Fina Martínez, que va ser consellera aquí, no és per mentar persones que no hi són, t'ho podria dir, però no va haver-hi cap mena d'impugnació. I ja per acabar, a veure, n'hi ha una frase que ha dit el líder d'un partit polític que es troba aquí entre nosaltres, vots i escons. Vosaltres sou els que vau plantejar aquestes eleccions amb la vessant fent trampa, però molt respectable, amb la vessant plebiscitàries i vau perdre. Junts pel Sí no va treure majoria absoluta. Que després podeu vendre aquí, que assumeu més escons, us sembla perfecte, però vosaltres sabeu perfectament que vau perdre les eleccions. Cadascú portem lo nostre, nosaltres tampoc vam tenir un resultat bo, vam tenir un resultat dolentíssim. I ja està, i aquí lo dejo. Entesos, conseller, jo estic fent aquí de compensació, sembla que els més petits perquè puguin parlar més, tenen més temps, però crec que no ha de ser això. Ciutadans. Ja, muy breve. Yo he entendido que hablabas de Sanz, no de la Generalitat. Sanz es un 48%, no llega al 51%. Eso. Con respecto a lo que tú dices, que son 62, es cierto, pero va para abajo. La suma de Esquerra y Convergencia y Unión era más de lo que ahora ha sido el resultado. Mayoría sí que tenéis, pero no es lo que vosotros queréis vender. Es lo único que yo quería decir. Gracias. Partit dels socialistes. Sí, jo només per fer una anotació respecte a una afirmació que ha fet el portaveu d'Esquerra Republicana, que és que ells voten que sí perquè són demòcrates. Nosaltres hem votat que no i no per això som menys demòcrates. Pensar diferent no és ser un antidemòcrata. Gràcies. Per al·lusions? Sí, endavant. Semànticament, company, no és excloent una cosa amb l'altra. Que jo ho faci per conviccions democràtiques no vol dir que negui que tu les tinguis. Vale? I per cert, Hostafrancs, jo hi era i va ser lamentable, absolutament lamentable el que van fer els teus companys allà. El portaveu, Convergència. Simplement un petit apunt per acabar. Que no impugnessin, no vol dir que no tinguessin intenció de fer-ho, que és com he explicat, i que no anessin amb aquesta intenció. Ara, que la resta d'apoderats estiguessin alerta, demanant també acreditacions d'apoderats, com alguns no en portaven, doncs té a veure també en aquesta final decisió potser de no impugnar cap mesa. Molt bé, doncs queda aprovada, com han comentat, i passem a la següent proposició de declaració de grup, que és del grup municipal d'Esquerra Republicana, el seu portaveu, la substància. Sí. Avui hem presentat una proposició que consta de diversos punts. Tots ells responen a projectes vinculats a reivindicacions i necessitats dels nostres barris, molts encara pendents, projectes i reivindicacions encara pendents, però també hi han
li hem inclòs compromisos ja adquirits per aquesta institució. No, no, ho hem plantejat com una cosa que vol abarcar les dues coses. En aquesta proposició, que hi ha diversos punts, on incluïm reivindicacions, coses que estan programades, coses que estan executant, coses que han de començar a executar-se, hi hem posat temes sensibles bàsicament d'inversions, perquè està molt vinculat al fet de que ens trobarem un superàvit d'aquí poc que s'haurà de fer amb el tema d'inversions, se li haurà de donar resposta. En aquesta proposició plantegem la necessitat d'equipaments com la ludoteca i la biblioteca a la Font de la Gualla. Plantegem la imperiositat d'invertir, intervenir per accelerar l'arribada del metro a la Marina i fer un bon seguiment de la reurbanització a Plus Ultra. Insistim en l'urgència de disposar d'infraestructures esportives i acondicionar provisionalment Can Batlló al barri de la Bordeta. Fem esment a planificar d'una vegada els carrers que necessiten arranjaments o evitar el deteriorament del Palau de la Premsa en el barri del Poble Sec. Plantegem abordar la remodelació de la plaça Olivereta a Sants Badal. Agilitzar, també diem que cal agilitzar projectes ara bloquejats com, o aturats com la Lleialtat, l'Orfeó, l'adequació de l'estació i començar amb Can Mantega a Sant Justafrancs. És a dir, segurament no hi és tot, eh? Manquen moltes coses i algunes d'elles segur que són molt importants. Segur que la llista és molt més llarga de la que nosaltres hem plantejat i els que esteu aquí, sobretot veïns i veïnes, podríeu esmenar coses i inclús implementar-ne, eh? I estaríem d'acord. Però hem volgut començar aquest curs polític portant al ple no una iniciativa isolada, hem volgut portar un programa de prioritats i d'objectius per compartir-los entre tots, amb el govern, amb els consellers, amb vosaltres, amb els veïns, per compartir amb l'equip de govern, amb els grups polítics i per compartir sobretot amb els nostres veïns i les entitats del territori. No són propostes d'Esquerra Republicana, som conscients, eh? Aquí tothom ve a fer la seva xapa i el reguitzell. No, no, això no són propostes d'Esquerra Republicana, són necessitats i demandes del territori que si tots hi votem a favor ens podem permetre començar el curs polític amb un petit programa de consens compartits entre tots, en què govern i oposició ens conjurem de manera ferma a agilitzar, iniciar, fer un seguiment d'alguns dels projectes i inversions més importants que demanen els nostres barris. Creiem que aquesta proposició és una oportunitat perquè govern i oposició llancem un missatge als ciutadans, és a dir, a vosaltres, dels nostres barris, de que som capaços de compartir i de comprometre'ns de manera transversal amb els projectes i les inversions fonamentals que necessita el territori. Tots sabem, perquè passarà, com d'altres anys, que l'Ajuntament de la ciutat disposarà d'un superàvit disponible al final d'aquest exercici i haurà de decidir quines prioritats estableix. Si decideix cobrir deute i en quina proporció, o si per contra agilitzarà inversions més urgents que la ciutat necessita. No ens cansarem d'insistir que els nostres barris pateixen, ho he dit abans, però és que ho torno a repetir, pateixen una infrainversió en la proporció del seu volum de superfície, aportació al PIB, la seva població i les seves necessitats d'inversió i desigualtats de la seva població. Som a l'11%, al 22%, estem per sota de la renda de la mitjana i en el PIM, en el PAM, no es contempla mai aquesta magnitud. Aquesta mateixa proposició l'hem presentat a tots els districtes, adaptat a les necessitats de cada districte, de cada territori. I en la majoria dels casos, el govern s'ha interessat per donar-li suport o transaccionar-la en el seu defecte. Aquí, malauradament, de moment no ha estat així i no sabem quin serà el seu posicionament, però ho volia posar en evidència. No hem estat, en aquest cas, interpel·lat. També volem fer constar, pel que fa al tema que suposo que sortirà del superàvit, que nosaltres no volem entrar en demagògia de superàvit perquè portem dues legislatures que la que hi ha superàvit, aquí la demagògia va que vola. La qüestió no és, el superàvit no és dolent en si mateix, sinó que es tracta realment és que decidim què fem amb aquest superàvit i com l'invertim, ho decidim tots de manera compartida i transversal. I és per tot això que presentem aquesta proposició. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Partit Popular. Jordi,
Ara entenc, Jordi, ara entenc el que deies abans de que li donem moltes voltes a l'informe del regidor, perquè clar, tu has fet la carta del rei Max aquí, amb la qual cosa no calia esmentar-ho, doncs amb el teu informe. A veure, estem d'acord, per suposat, doncs amb els 14 punts que esmentes. És veritat que es podien afegir molt més. Alguns dels que portem un temps per a aquestes cases, doncs ja els venim coneixent, treballant, i malauradament molts d'ells són incompliments de mandats i de parts i de PIM i de PAMs doncs anteriors. Només fer-te dues apreciacions. Per suposat, els equipaments de Font de la Guàrdia, jo crec que abans ho hem esmentat nosaltres. El tema del Palau de la Premsa, jo crec que estem tots d'acord, això va sorgir en campanya, estem absolutament d'acord, i ara més que ja per fi doncs el col·legi, el Jacint Verdaguer, ja té les instal·lacions dignes que mereixia, es té que recuperar el Palau de la Premsa. I doncs, després només fer-te, això m'imagino que és pel fet de quan es van entrar les preguntes, que dius a condicionar els jardins de Can Mantega, això ja ha començat lògicament aquesta setmana, i després quan parles del projecte d'urbanització dels carrers de Plus Ultra, a veure, els carrers es van reurbanitzar, el que, si em permets, el que cal ara és que els ajuts promesos doncs arribin per la rehabilitació, lògicament. S'entén perfectament, no? Vull dir, li donem suport, per suposat, a aquesta proposició, i bé, i benvinguda sigui. Encara, disculpa el tema de la carta al rei Max, vull dir, és que són propostes superassenyades, i lògicament, si ara comencéssim a fer doncs, també el que diuen la resta de portaveus, segurament al final, o els veïns al final, ens ho sortiríem 40 o 50, que moltes de les quals ja haurien d'haver estat finalitzades abans de les eleccions del mes de maig. A favor? Favorable? CUP, Capgirem Barcelona? Sí, des del nostre grup municipal compartim molts dels desitjos expressats en aquesta proposició. Ludoteca a Font de la Guatlla, Lleialtat Sancenca, Orfeo de Sants, Arranjaments al Poble Sec, Can Batlló, Palau de la Premsa, Acondicionar Can Cervera, Reurbanitzar Plus Ultra, el Camp de la Magòria, l'Olivereta o els voltants de l'estació, la majoria inclosos al nostre programa de les darreres municipals. Ara bé, divergim però parcialment en l'ús que s'ha de donar a Can Cervera i preferiríem tornar-hi a veure un agrupament escolta o una seu d'entitat, doncs seria difícil de condicionar per l'ús que es proposa i probablement quedaria petita i no acabaria de suplir les mancances en matèria de biblioteca que tenen els veïns de Font de la Guatlla. També veiem important buscar una solució a l'Hortet de la Farga, de la comissió de festa major d'aquella plaça, però en cas de ser necessari invertir diners del pressupost, seria més adient fer-ho per rehabilitar un dels edificis dels que disposa el consistori per encabir les portalades de les diferents comissions de festa major que adquirí un solar per una d'elles. Però sobretot no serem la CUP qui renuncia a obrir totes tres parades de metro de la Marina en un termini raonable. I avancem que serem al costat de les veïnes que s'han compromès a impedir, com faci falta, que els metros passin de llarg per la Marina si no s'hi paren. No podem votar els punts per separat. Per tant, votem que no. Doncs... desfavorable per part de les CUP, Ciutadans. Sí. A veure, en un principi és evident que estem d'acord amb les propostes, o sigui, són propostes que demanen els veïns. El que passa és que, a veure, preguem a la pròxima vegada que estaria bé que es fes individualment per poder desglossar individualment les propostes i poder saber exactament els costos, els temps, les partides, etc. I estudiar-ho perquè, clar, s'ha quedat en 14, podíem haver posat 25 més. O sigui, jo tinc moltes propostes també del districte, però clar, votarem a favor, però sisplau, per una pròxima vegada estaria millor fer-ho individualment o cada dos o tres propostes. Gràcies. Doncs, favorable. Gràcies, Ciutadans. Favorable. PSC. Sí, nosaltres tenim tres problemes amb aquesta proposició, però votarem favorablement, vagi per endavant, però tenim dos dubtes que traslladem, no sé si al regidor o a la presidenta o al secretari. El primer dubte és, tenim entès que si fos partides de superàvit s'han de gastar en els propers dos mesos, amb la qual cosa hi ha algunes d'aquestes accions que no sabem si és factible
fer-les en 2 mesos. I l'altra és directament al secretari, mea culpa com a portaveu del meu grup, se'n va passar a la Junta de Portaveus, però això clarament no és una proposició de declaració de grup, sinó que són 14 proposicions de declaració de grup, amb la qual a mi em sembla fantàstic, però vull saber si això entra en el reglament, per, ho dic directament, fer-ho jo en els propers plenaris, m'enteneu? Perquè clar, si cada proposició són 15-16 punts, se'ns farà molt difícil la votació perquè, com deien des de la CUP, podem estar d'acord amb alguns i no tant amb altres, i això ens dificulta el vot. Entrant en el contingut de la proposició, nosaltres estem d'acord amb tot, però només estem en desacord amb un punt on coincidim amb la CUP Capgirem, creiem que la masia de Can Cervera l'ús seria més adequat que tornés a l'agrupament escolta o al casal de joves que hi havia, més que una biblioteca. Tot i així, pel conjunt de totes les 14 proposicions, votem favorablement. Bé, doncs, gràcies, portaveu. Ho considerarem a la propera, ho parlarem a la propera Junta de Portaveus, Junta de Portaveus, perdó, i segurament sí que haurem de fer-les més acurades. En tot cas, vot a favor. I el següent, Convergència i Unió. Nosaltres donarem suport a la proposició. Entenem que és una declaració d'intencions del que com a districte hem de fer, diguéssim, en aquest mandat. És una prèvia, diguéssim, al PAT i al PAM que hem de començar a deliberar, parlar entre els grups i entrar-hi, no? Però sí que també farien alguna apreciació. Estic d'acord amb la CUP i amb el PSC pel que fa a Can Cervera. Can Cervera és un espai bastant petit i crec que haurien de ser les entitats del barri que haurien de decidir primer entre elles què hi volen posar allà. És un procés en el qual estàvem, diguéssim, treballant-lo en el nostre mandat, cap a finals del nostre mandat, i així ho vam fer públic, però, diguéssim, cal tirar-ho endavant, cal fer uns passos, diguéssim, a nivell de PGM, i doncs tenir, diguéssim, la partida per acondicionar-los en condicions, perquè és un espai realment petit i diguéssim que no està, diguéssim, en disposició al barri de la biblioteca. Pel que fa al A plus ultra, doncs reiterar el que comentava un altre portaveu, el que són els carrers estan fets, però entenem que estem parlant de la rehabilitació d'habitatges, no? Com a grup municipal hi donem suport. Entenc que aquest és un debat que hem de dur a terme entre els municipals i el govern en els propers mesos en el marc del PAT. Molt bé, llavors, perdó, el posicionament final? A favor. Favorable. A favorable, bé. I Barcelona en Comú? Nosaltres també teníem que aquesta proposta no estava almenys del tot ben formulada. Volem dir que la intenció del nostre govern no és la de generar superàvit. El diner que pugui sobrar ha d'anar sempre a revertir a la ciutadania en benefici del públic, en benefici de la justícia social, i per tant doncs no té per què tenir aquest superàvit. També diem el mateix que comentava el company del PSC, que aquest remaner, aquest import, estem obligats a complir-lo i a gastar-lo dintre del que queda fins al 31 de desembre, que per tant és molt poc temps. Molts d'aquests projectes que els companys d'Esquerra Republicana han escrit en aquesta proposició són projectes que ens comprometen en el PAT i al PIN de l'any que ve i dels altres anys vinents. Nosaltres no estem, en alguns estem super d'acord, està claríssim, amb el tema del metro, amb el tema, la majoria podem estar molt d'acord, però el que no volem és comprometre sense una àmplia participació de la ciutadania, igual que de les entitats, per nosaltres entitats i gent que pot no ser aquesta entitat, però que són ciutadans molt preocupats, doncs per aquesta participació que la volem ampliar. Per tant, en quant a això, que crec que s'ha d'aprovar també en el ple de ciutat, puguem tirar-ho endavant, ja decidirem entre tots els grups municipals que estem aquí i compartirem amb vosaltres com els destinem aquests diners que només parlem del superàvit. I el nostre vot, per tant, és no. Doncs, si no ens fallen els números, 11 a favor i 8 en contra. Quedaria aprovada amb aquest resultat.
Passem a la tercera, que és proposició de declaració de grup del grup municipal del PSC. Per anar ràpid, llegiré els atesos i la proposició directament. Atès que el grup municipal socialista durant el seu mandat va impulsar el projecte de construcció amb l'aprovació de tots els grups municipals, entitats i veïns del poliesportiu del carrer Energia de la Marina del Prat, atès que el govern municipal de Convergència va modificar el projecte i no va respectar la voluntat de les entitats i veïns, deixant de banda gran part dels usos dels equipaments acordats, atès que les entitats i veïns estan decebuts per no haver estat respectades les voluntats pactades i veuen que l'actual construcció no cobreix les necessitats del barri, fem la següent proposició i declaració de grup. Instar el govern del districte a dur a terme les accions necessàries per tal de respectar la voluntat de les entitats i veïns i recuperar el projecte inicial del poliesportiu del carrer Energia, consensuat amb totes les parts implicades i que es revisi el projecte. Molt bé, doncs gràcies. El Partit Popular. Sí, jo el que voldria, primer, Albert, és que ens fessis un aclariment doncs, també per poder-nos posicionar. Perquè, clar, parles de projecte anterior quan realment els companys de Convergència i Unió es van trobar amb un PowerPoint, no hi havia absolutament res més. Jo vaig estar a la reunió de Francesc Candel quan la regidora Moraleda va presentar el projecte. Projecte que, per cert, ni tan sols vau licitar mai, ni vau fer dins amb els anys que vau governar vosaltres, vau satisfer aquesta demanda que feia molt de temps. No vull recordar tampoc que vau deixar doncs, caure en el olvido les instal·lacions esportives de la SEAT. Després, a tots els ciutadans de Barcelona es va costar moltíssim comprar milers de milions de les antigues pessetes, comprar aquests terrenys. Vull recordar el paper que va tenir la plataforma per recuperar el poliesportiu. Alguns grups municipals van aparèixer poquet, la veritat, per allà. El projecte estava oblidat i gràcies a un acord entre Convergència i nosaltres es va desencallar. És veritat que els companys convergents es van retardar en el mandat passat a l'inici de les obres. És veritat que queda incomplert aquest poliesportiu que ara mateix s'està executant i que cal fer la piscina i les sales de fitness. Pel que tenim entès, n'hi ha una reserva de sòl on es té que fer. Jo crec que paralitzar aquestes obres seria un error. El que sí que és veritat és que hauríem de quedar regidors i sobretot els portaveus i grups municipals de fer el d'allò de no esperar que finalitzin les obres i que ens posem a treballar. Doncs ara mateix, demà mateix, ens posem a treballar per assegurar doncs, que fins i tot encara que no s'hagin acabat aquestes obres, doncs que n'hi hagi un projecte, que es liciti i que amb aquesta reserva del sòl s'acabi fent la piscina i les sales de fitness. Si és en aquest sentit, nosaltres et donarem tot el suport a la proposició, però si el que voleu al final, i per això m'agradaria que ens ho aclarissis, si el que vols al final és revisar el projecte, paralitzar-lo i tornar a fer un altre projecte, amb la qual cosa això acabarà retardant, i una obra que es va començar a executar, pel que tinc entès, en el mes de juliol, home, jo crec que això ens estem equivocant i és un error, perquè al final acabarem deixant, és veritat, que de moment, i a nosaltres tampoc ens va agradar en aquell moment el projecte, però creiem que calia desencallar-ho, creiem que es tenia que tirar pel dret i creiem que el que té que haver ara és un compromís entre tots, que després doncs es reflecteixi amb el PIM i sobretot amb el PAT, abans, bueno, i amb el PIM sobretot, doncs d'inversió doncs per tirar endavant i posem-nos a treballar amb aquest projecte doncs per quan arribi el moment de poder-ho aprovar doncs tinguem totes les eines, però sí que ens agradaria, perquè clar, si al final resulta que estem aprovant nosaltres aquí una proposició amb la qual ens estàs demanant doncs paralitzar aquest projecte, refer-lo, doncs m'agradaria que ens aclarissis. Si no és així, li donem suport a aquesta proposició. Per tant, esperem a que respongui, molt feia. Crec que per... Home, crec que he llegit literalment la proposició i en cap lloc posa parar les obres. És que no, i vostè mateix ha dit que hi ha un sòl reservat per fer-ho. No diem en cap moment de parar les actuals obres. Diem que es pot tornar al projecte inicial sense parar les obres actuals. Favorable. Bé, doncs gràcies. CUP, Capgirem, Barcelona. Sí, el programa electoral de CUP Capgirem Barcelona ja plantejàvem la necessitat
de tirar endavant aquesta segona fase. L'anterior govern va decidir que prioritzar, ja sigui per prioritats polítiques o per prioritats pressupostàries, prioritzar només aquesta primera fase del pla, que per tant no se li podria dir amb aquesta primera fase poliesportiu, i per tant estem totalment d'acord amb tirar endavant aquesta iniciativa i no puc votar. Votem a favor. Gràcies. Ciutadans? Sí, después de consultar a varios vecinos de la zona y mostrarnos su conformidad con el proyecto inicial, en un principio nosotros no tenemos ningún problema en aceptar la propuesta y apoyar la propuesta del PSC, ya que el objetivo sería acabar la idea inicial de hacer la piscina, el polideportivo de ámbito público, el proyecto de día, el centro de día, etcétera. Entonces estamos a favor. Doncs moltes gràcies. Esquerra Republicana de Catalunya. Sí, el poliesportiu del carrer Energia és un dels equipaments més esperats del districte, i bueno, la Marina del Port és un dels barris amb més dèficits d'equipament, i aquest havia de ser l'equipament que reunís i assolís moltes de les demandes veïnals. La proposta principal, consensuada amb les entitats i amb els grups municipals, havia de constar, com hem dit, no només de les pistes poliesportives, sinó també d'una piscina, un gimnàs, i acabant esdevenint un centre esportiu municipal. La realitat no ha estat així, ja que el projecte que finalment es va aprovar no correspon amb el que el barri realment necessita i els veïns volen. Així doncs, ens unim a la demanda que proposa els companys del Partit dels Socialistes i instem al govern perquè emprengui les accions necessàries, que per altra banda no és res que el govern no hagi repetit durant la campanya per activa i per passiva, per tal de recuperar el projecte inicial. Per tant... Favorable. Convergència i Unió. El projecte aprovat i que està executant-se es va separar en dues fases. Es va separar en dues fases perquè el projecte previst inicialment, com comentava el company del PP, sense plànols ni res, només un simple PowerPoint, no es podia executar de cop. I per tant, com que volíem començar a que la Marina tingués uns espais poliesportius, doncs vam fer-ho en dues fases per poder-ho executar. Una fase que està començant ara i la següent que es podrà executar quan el nou govern ho vulgui, si té el pressupost necessari i així ho acorden, perquè està projectat perquè sense cap tipus de problema es pugui fer el gimnàs i la piscina com a nivell de veïns i a nivell d'entitats la reclamava. Per tant, ens abstenim perquè el que demana el grup socialista ja està previst en el projecte, simplement que és una part del ple esportiu que ara mateix no s'està executant. Doncs gràcies. I Barcelona en Comú? Bueno, no repetiré totes i cadascuna dels arguments que heu donat perquè estem completament d'acord amb ells, i per tant votem a favor de la proposta, i el que m'alegra és que per fi això pugui tirar endavant. I sobretot em pregunto que per què no va tirar endavant amb altres mandats si tothom tenia tant d'interès. Bé, doncs sembla que està aprovada. Secretari, em pot... amb l'abstenció de CiU i els vots favorables de la resta de grups. Passem ara a la proposició de declaració de grup del grup municipal de Ciutadans. Nuestra proposición es la de mantener e incrementar el nivel de luces de Navidad durante la próxima fiesta de diciembre. El argumento, o sea, esto nos saltó la advertencia cuando desde el gobierno municipal del Ayuntamiento de Barcelona se empezó a cuestionar la posibilidad o no de mantener o incluso de retirar en algunos barrios la iluminación con motivo de la Navidad. No sabemos si es porque Barcelona en Comú tiene algo contra la Navidad o no, pero bueno, supongo que no será ese el caso. Lo que sí que podemos dar son unos datos en el estudio, es sobre el coste real de las luces. Según un estudio que tenemos, el coste de la iluminación navideña del año pasado fue de 1,3 millones,
para el ayuntamiento, más un millón aproximadamente más que aportaron las asociaciones de comerciantes. La iluminación se realizó por medio de bombillas LED, esta tecnología nueva que consume muy poco, y el coste eléctrico fue de 10.000 euros frente a los 200.000 euros de otros años. Dado que se realizaron unos 300 kilómetros de iluminación en Barcelona, implicaría por kilómetro y calle iluminada una media de 4.334 euros. Claro, aquí tenemos dos datos. Uno, el hecho de que gracias a las nuevas tecnologías el consumo eléctrico es mucho más sostenible. O sea, entendíamos que con bombillas incandescentes, pues claro, era un coste a lo mejor excesivo. Aprovechando estas nuevas tecnologías, pues sería más fácil mantener, y lo que nosotros pedimos, incrementar las calles que se ven, que se iluminan. ¿Y cuál es la razón? ¿Cuál es la obsesión nuestra de por qué queremos que las calles se iluminen? No es porque la Navidad tengamos nosotros más o menos querer hacia ella que otro ciudadano. Es simplemente por el beneficio que para el pequeño comercio conlleva. Está más que demostrado que la luz en Navidad es un reclamo para el consumo. Y hoy por hoy lo que necesita el tejido comercial del pequeño comercio, sobre todo entre nuestros barrios, es flujo de personas, flujo de ciudadanos, incluso de turistas. O sea, es un reclamo. Entendemos que es sostenible, que tiene un beneficio y por lo cual pedimos que se incremente las calles que en la próxima Navidad se iluminen. Gracias. Doncs, gràcies. Comencem els posicionaments amb el Partit Popular. Favorable, li donem suport. CUP. Bé, nosaltres no apostem per un model de Nadal basat en el consumisme, que és una mica el que aquest tipus de decoracions nadalenques poden fer molta il·lusió, però van molt vinculades amb això i som una mica crítics amb això. I després també, tot i que apostem a favor del comerç de proximitat, és tot l'any que se li ha d'impulsar tant el comerç com potser alguns carrers del barri o del districte que potser s'hauria de fer un estudi si estan foscos o no. O sigui, en principi ens posicionem que no és necessari. Doncs moltes gràcies. Partit dels Socialistes. Nosaltres ens abstenim perquè estem d'acord en que es mantingui la il·luminació nadalenca, però com que nosaltres votem el que posa el paper, no estem d'acord en que s'ampliï la decoració a tot el districte, perquè sortirem als vídeos de la NASA, si no, eh? Esquerra Republicana. Aviam, que falten luces. Segurament a la política espanyola això n'estarem absolutament d'acord, no? Però en el cas de la vostra proposició, la veritat és que ara se m'ha fet un poc de luz, ara amb la teva explicació, hòstia, amb el paper, tu, la veritat, no m'ha acabat d'entendre exactament com es demanava, no es feia ni un càlcul econòmic del cost i començar a il·luminar carrers sense especificar doncs, eixos, trams comercials, hosti, i veure la dimensió que es vol, els temps que es vol, clar, li falta concreció, vaja, jo sincerament, vull dir, sense acritud, encara que cos, potser em demanaria votar-hi, no sé, si a favor o en contra, crec que l'abstenció és el vot semànticament més correcte en funció de la proposició en el paper. Per tant, ens abstenim. Doncs gràcies. Convergència. Nosaltres hi donaríem suport, entenem el sentit general de la proposta pel que fa a il·luminació de l'ENCA i el que implica, diguéssim, per als comerços, i també creiem que donar més suport al comerç no va en detriment de treure progressivament ajuts de Nadal. Per tant, són accions complementàries que es poden fer en paral·lel i una cosa no treu l'altra. I Barcelona en Comú? Bé, amb aquest suggeriment que no ens agrada el Nadal o que volem acabar amb Nadal, doncs res d'això, l'únic que no anem a missa, però no té res a veure amb això. Simplement dir que el pressupost d'aquest any no es modificarà, no, i el de l'any vinent,
doncs encara s'ha de pactar, bueno, s'ha de parlar amb tots els actors implicats i, bueno, i s'ha de veure. I llavors votem que no. Ah, bueno, va dir ella. Votem que no a la proposició. Aquí fent càlculs. Doncs queda rebutjada perquè tenim 8 en contra, 7 a favor i 4 abstencions. Passem a la proposició de declaració de grup del grup municipal del Partit Popular. Sí, passo a llegir-la directament, presidenta. Atès que l'intercanviador de la parada de metro de Plaça de Sants, línia 1 i 5, no és accessible amb unes evidents barreres arquitectòniques, atès que l'adaptació completa d'aquest intercanviador es va retrasar el seu dia fins al 2014, encara que es preveia que a finals del 2012 tota la xarxa seria accessible. Atès que no hi ha ascensor adaptat que permeti accedir des del carrer al vestíbul, ni a l'andana, a la parada de metro de Plaça de Sants, tant a la línia 5, sortida de Plaça de Sants, ni a la línia 1, sortida de carrer de Sants, la qual cosa provoca que les persones amb mobilitat reduïda, etc., doncs tinguin que baixar a la parada d'Hostafrancs i no a la Plaça de Sants, si ho estimaven convenient. Atès que el ple de desembre del 2011 i maig del 2013 ja vam preguntar sobre aquesta qüestió. Atès que en el seu moment se'ns va contestar que el projecte executiu envers aquesta obra ja estava fet. Per això presentem la proposició de declaració de grup que el Consell Plenari de Sants Montjuïc traslladi a l'Ajuntament de Barcelona instar el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya a licitar el més aviat possible l'adaptació completa de la parada de metro de Plaça de Sants, línia 1 i 5, amb els corresponents ascensors tant a la sortida de línia 5, Plaça de Sants, com a la sortida que he esmentat abans del carrer de Sants. Doncs gràcies. Passem als posicionaments. CUP. Sí, per descomptat que el tema de que les persones amb mobilitat reduïda no puguin agafar el metro Sants és una mancança, que a més no s'entén perquè fins ara estem així. Deuen quedar poques parades a Barcelona de metro en aquestes condicions. O sigui que votem a favor, efectivament. Ciutadans. Favorable. PSC. Favorable. Esquerra Republicana. L'accessibilitat és un dret fonamental i és per això que no n'hi ha prou amb eliminar les barreres, sinó que cal entendre-la com un concepte ampli que vol dir accés en igualtat de condicions a tots els espais de la ciutat i a tots els serveis. Així doncs, no podem permetre que els veïns i les veïnes segueixin sense disposar d'un intercanviador que garanteixi l'ús de totes i tots, per tant cal posar en evidència els dèficits de mobilitat que patim en el transport públic. La reivindicació per la dignificació de la parada de metro de la Plaça de Sants, tant de la línia 5 com de la línia 1, adaptant a les necessitats dels veïns amb els corresponents ascensors i l'intercanviador que uneix les dues línies, és una cursa de fons que esperem que aquest govern doni solució. Per tant, i com no pot ser d'una altra manera que estar al costat dels veïns, ens unim a la petició que fan els companys. Favorable. Convergència i Unió. Tenim coneixement com a Convergència que el projecte està fet, està pendent de licitar. Com a grup municipal i com a govern, el passat mandat, amb consens amb la resta de grups, ja vam intentar, diguéssim, per on la Generalitat per tal que es pogués licitar aquest projecte. Intentarem, diguéssim, doncs seguir aquesta línia i fer costat al govern en aquest sentit perquè es pugui licitar el més ràpid possible aquest accés, diguéssim, a la Plaça de Sants. Favorable. Doncs a favor també. I Barcelona en Comú? Doncs també estem a favor i fem nostres les paraules de la Marta d'Esquerra Republicana. De fet, a l'inici eren gairebé les mateixes. El que també demanem és que tots els grups aquí presents, doncs, els respectius grups en el govern i en el Parlament de la Generalitat, el govern de la Generalitat i en el Parlament també instin a que això sigui ràpid. Doncs per unanimitat queda aprovada aquesta proposició i acabaríem les proposicions i declaracions de grup i passem a la part de precs. Els recordo que també l'acord que vam arribar a la Junta de Portaveus era intentar cenyir-nos a 2 minuts pel ponent, per qui realitza el prec, per dir-ho d'una altra manera, i 2 minuts per la persona de l'equip de govern que respongui.
El primer dels precs es planteja pel grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. El primer prec que fèiem era referent a l'espai de deures. L'espai de deures és una iniciativa que farà el quart any enguany i que lidera el secretariat d'entitats amb el suport econòmic del districte i que té com a funció fer un reforç. Enguany ha arribat als 100 usuaris, als 100 crios, bàsicament repartits entre secundària i primària, i la dotació és al voltant d'uns 30.000 euros, però si teniu accés a la memòria, que us ho recomano, veureu com una iniciativa sortida de la societat civil, on combina voluntaris, on combina que els mateixos usuaris passen molt sovint a ser voluntaris, i qui fa la planificació és una entitat com el secretariat, i ho fa en coordinació amb tota la comunitat docent en funció de les necessitats, i que és un programa que no entra en col·lisió ni amb els èxits aquests de ciutat, sinó que ho complementa i amb una visió de compromís del teixit ciutadà cap a un tema tan sensible com és el fracàs escolar o les dificultats i la necessitat del reforç escolar. Per nosaltres és una iniciativa d'èxit, que no té res a veure amb l'èxit, però és una iniciativa d'èxit, i volíem en el nostre prec, fem un prec perquè s'incrementi la dotació econòmica en aquest projecte i, si convé i si s'escau, a d'altres projectes que puguin estar ubicats en altres llocs del barri i del districte, ja sigui la Marina o el Poble Sec, que si s'escau també gaudeixin doncs, de més suport econòmic. Doncs s'ha quedat clar, conseller. Per part de Barcelona en Comú, no sé, respon. Gràcies. En el nostre districte s'estan fent diversos projectes, com molt bé sap, de reforç escolar. Des d'aquesta iniciativa que porta el Consorci del programa Èxit fins als projectes emparats per les lleis de barri, com són els reforços escolars a la Marina i al Poble Sec, i també amb entitats com és el cas concret de l'Espai Deures que lidera el Secretariat d'Entitats. Nosaltres també creiem que aquesta experiència, que permet la millora dels resultats acadèmics, formatius, dels nois i les noies, és una experiència que se li ha de donar continuïtat. Per exemple, aquest any s'ha donat continuïtat i s'ha ampliat a la Marina amb alumnat de tercer i de quart de primària, però el reforç escolar. La intenció del districte és millorar les dotacions d'aquest servei i estem valorant les millors opcions per aconseguir aquesta continuïtat. De quina manera? Doncs de la manera que haurem de consensuar entre tots. Estem valorant quin és el model millor perquè es rebi aquests diners que costa aquests projectes. Per això acceptem el prec i que estem amb la direcció de la millora i ampliació de tots els projectes, i sobretot també hem començat ja a obrir converses. Abans s'ha dit que està inactiu el districte, s'hauria d'anar preguntant sectorial per sectorial si està inactiu o no està inactiu. Per exemple, s'estan ja obrint converses per poder coordinar aquests projectes, tant dels que porta el secretariat, el projecte de reforç escolar de la Marina i Poble Sec, aquests projectes, intentar coordinar-los per aconseguir els objectius competencials. Bueno, fent retorn al PREC, no sé si puc fer una puntualització. Soc bastant frugal amb l'ús del temps. No només volia, que se m'ha oblidat dir, que si sol·licitem un augment de la dotació és perquè hi ha dos elements bàsics. Una, les necessitats detectades i de demanda d'aquest projecte són grans, especialment en aquests tres barris que gestiona el secretariat. I la possibilitat en aquest moment només s'està donant
cobertura a centres públics i alguns centres públics que ho han demanat no s'ha pogut cobrir perquè els tècnics destinats no abarquen. I segona, els tècnics de referència ho posa el secretariat. O sigui, no ho subvenciona tot el districte, sinó el secretariat ho posa un tècnic que li ocupa bona part del seu temps. I la idea quina és? Que això a la llarga sigui una cosa que intenti cobrir les necessitats que hi ha d'aquest projecte, que no són 100, sinó que segurament són 200 o 300 crius. I els que no els tècnics del secretariat, sinó la gent que fa més o menys amb aptituds pedagògiques està implicant en el projecte, està cobrant 5 euros l'hora, amb la qual cosa no podem tensionar una cosa que sabem que és d'èxit, que ha funcionat bé, per si la tensionem tant, al final doncs, ens patinarà. Bueno, gràcies. Em recorda, sí, pots fer una puntualització, però em recorda el secretari que també en els precs ha de ser la portaveu del grup qui es posicioni, per tant, acceptem el prec. Sí, sí. A veure, que quedi clar que el govern del districte el que pretén és mantenir i donar continuïtat a aquests projectes. El que passa que haurem de consensuar i veure quin és el pressupost que es té. Ja ho ha dit el regidor que un dels pressupostos és la cohesió social. I què més cohesió social que el reforç escolar? Doncs suposo que queda clar. Bé, doncs s'accepta segons bueno, explicat el conseller i la consellera portaveu ha ratificat. Queda aprovat aquest prec. Passem al segon prec, que és del grup municipal socialista. Gràcies, presidenta. Quan es va dur a terme el pla d'usos del Poble Sec, es van crear unes expectatives en el barri. Les entitats, els veïns, juntament amb el districte, van dissenyar un model. Ara bé, les expectatives han anat portant doncs, a conseqüències que actualment no s'estan complint. Els veïns estan mobilitzant-se i, com bé el regidor ha dit, haurà de donar respostes per veure què passa amb aquest pla d'usos que no s'està complint i això comporta moltes incògnites i posa les expectatives al límit. El que ens crida l'atenció és que en aquests moments, que després d'haver exhaurit el termini d'al·legacions, el pla d'usos encara seran obert dos o més establiments des de que es va tancar cap aquí. Molt fa sospitar que estan fora del que es va aprovar i com que la nostra prioritat és preservar els acords i acompanyar els veïns del barri en tot allò que sigui unes regles de joc transparents, formulem el següent prec. Atès que el Pla d'Usos del Poble Sec ja està exhaurit el termini d'al·legacions des del febrer del 2015, atès que no es poden obrir més locals de pública concurrència i d'acord amb el que estableix el reglament orgànic municipal, formulem el següent prec. Que el govern del districte aclareixi si té coneixement des dels dos establiments que s'han obert al carrer Blai i si disposen de llicència i doni explicacions del per què s'han obert fora d'aquest termini, quan el pla d'usos diu que no es poden donar més llicències per locals de pública concurrència fins d'aquí 2 anys. Gràcies. Gràcies per part del govern. Bona nit. Acceptem el prec i informem que s'han incoat 2 expedients de disciplina que actualment estan en tràmit de vista que finalitza el 10 d'octubre. Si presenten al·legacions caldrà resoldre-les abans d'editar la resolució corresponent i per aquesta raó no us puc dir quina és la resolució final encara. Acceptem el prec. Molt bé. Moltes gràcies. El que li demanaria és que, sisplau, ens ho pogués passar per escrit. Gràcies. I tant, gràcies. Molt bé, doncs, per tant, el prec és que s'aclareixi i s'ha aclarit, efectivament. Passem al següent prec, que és del grup municipal de Ciutadans. Bueno, me da hasta un poco de miedo hablar, porque como también es cortito, a ver si eso que dicen que lo bueno es así breve, dos veces bueno, no va a ser el caso aquí. Pero bueno, el ruego nuestro sería, durante el año, en especial durante los meses de primavera y verano, es frecuente la realización de botellones en el parque delante del Paseo de Montjuïc. Lo que rogamos es que se tomen las medidas necesarias para el cumplimiento de la ordenanza cívica y garantizar el descanso de las vecinas y vecinos. Para concretar,
la localización exacta es el pase que de Montjuïc, es el pasaje de la Viñeta. Ha habido quejas vecinales, ha habido presencia de la Guardia Urbana. No sabemos hasta qué punto cuál es el modelo policial, la actitud de la Guardia Urbana en este sentido. Y nada, esto es simplemente es nuestro ruego. Molt bé, per part del govern. Sí, moltes gràcies per aclarir-nos quin era exactament el lloc perquè per el PREC no sabíem quin era el lloc exacte i per aquesta raó no hem pogut fer les averiguacions corresponents en temps, però hem consultat per a tota l'àrea que indicàveu i no hi ha cap queixa segons hem pogut contrastar i per tant no acceptem el PREC. Tot i això, vetllarem per la bona convivència a l'entorn de Montjuïc i com que ara ens has aclarit quin és exactament el lloc, doncs demanarem una altra vegada informació sobre aquestes queixes vecinals. Gràcies. No acceptem el PREC. Sí, vol una mica de temps. Facilitarem la informació que ens han pedit. Gràcies. Molt bé, el següent PREC és del grup municipal del Partit Popular. Sí, gràcies, presidenta. Passo a llegir. Atès que l'anterior equip de govern de l'Ajuntament va anunciar en el seu dia diferents equipaments a Camp Batlló, però en cap d'aquests són els equipaments previstos dins del projecte urbanístic de Camp Batlló-Magòria. Atès que alguns dels equipaments previstos són per a persones amb discapacitat, trasllat de l'Escola Perú i la realització del camp de futbol de Magòria, entre d'altres. Però que torno a dir, ara mateix no hi ha cap data d'inici ni tan sols calendari aproximat de cap ni un. Atès que a més de desencallar l'inici de les obres del camp de futbol de Magòria, és absolutament necessari destinar un espai provisional a Camp Batlló per a la realització de la pràctica esportiva que mitigui una mica el dèficit d'instal·lacions esportives a Sants i Sants Badal, entre d'altres. Atès que existeix un dèficit d'instal·lacions esportives a d'altres barris com el Poble Sec i la Marina i que cal treballar i acordar un pla d'equipaments esportius per donar resposta a les necessitats de present i de futur. Atès que en el plenari del districte del mes de desembre del 2014 vam presentar una proposició que ja va ser aprovada, a la qual demanàvem un acord a l'Ajuntament de la Generalitat de sessió per tal de desencallar la construcció de l'esmentat camp de futbol, així com instar a l'equip de govern del districte a destinar un espai per a la pràctica esportiva dins de Camp Batlló, així que ens convoqués també la comissió de seguiment de Camp Batlló per parlar dels equipaments previstos al planejament de Camp Batlló-Magòria. I a continuació passo a llegir el PREC, que s'informi des de l'equip de govern del districte de quines mesures i gestions han fet o estan duent a terme per tal de desencallar amb la Generalitat el tema de la construcció del nou camp de futbol de Magòria, bé amb un acord de cessió o de compra. Igualment demanem que es convoqui a la major brevetat possible la comissió de seguiment de Camp Batlló per continuar treballant el referent als equipaments previstos al planejament urbanístic de Camp Batlló-Magòria i dels que no hi ha cap notícia ni calendari previst. Molt bé, per part del govern. Gràcies, presidenta. Només dir que la pregunta que fas o el PREC sobre que informi l'equip de govern del districte de quines mesures i gestions, dir que s'està fent i bastant avançades les gestions amb patrimoni de la Generalitat per demanar la cessió. La cessió de un espai a la zona 3, és a dir, a l'antic camp de Magòria. En aquest cas, també s'està avançant, suposo que es pot dir, s'està avançant que en el moment que es pugui tenir la cessió, des del districte es podria fer un avenç de pressupost per provisional, per fer de forma també provisional, de fer unes instal·lacions esportives que solucionin el problema en part, el problema dels equipaments esportius de la zona. Torno a repetir, per cessió provisional d'aquest espai a partir de patrimoni de la Generalitat. I el districte podria avançar una part pressupostària que la Generalitat hauria de retornar. Aquesta és la idea que estem en aquests moments.
posicionament? Per tant, acceptem el prec. Molt bé, doncs donem per acceptat, no vol afegir res més? A veure, el que esmentes és que de manera provisional es faria aquesta sessió, que esteu en converses amb Patrimoni de Generalitat, i llavors per fer aquestes instal·lacions també que serien provisionals, doncs també avançaríem els diners des de l'Ajuntament i després els retornaria a la Generalitat. D'acord. Dit això, que això pot estar bé en principi, de lo següent que seria fer el camp de futbol, res, i després el tema de la comissió de seguiment, això teniu pensat de convocar-la properament? Perquè això també forma part del PREC. A la primera, bueno, contesto la segona, que és el que depèn de nosaltres. La comissió de seguiment de Can Batlló es convocarà el més ràpid possible quan tinguem ja el calendari dels consells de barri i dels consells de les sectorials, però serà aviat. De l'altre tema, doncs el nou Parlament, el nou govern, haurem de fer com a govern del districte o com a plenari del districte les demandes pertinents aquest any, l'any que ve i d'aquí 4 anys perquè acabin de construir el que és el que han de construir. Bé, doncs passem al següent pre, que també és del grup municipal del Partit Popular. Sí. Atès que l'arribada de la línia 9 de metro i el ramal de la línia 10 als barris de la Marina i a la zona franca continua sent absolutament prioritària per donar servei a veïns, veïnes, treballadors, treballadores i a les empreses, atès que es continua sense tenir un calendari clar i real de quan arribarà el metro als barris de la Marina, encara que sí se sap que arribarà a l'aeroport el 2016, atès que la taula de mobilitat de la Marina es va proposar per part dels veïns que es posessin en funcionament 2 o 3 estacions del ramal de la línia 10, coincidint amb l'arribada de la línia 9 a l'aeroport per donar servei als veïns de la Marina i així reduir l'impacte de la no finalització completa d'aquest ramal fins més tard, a dia d'avui es continua sense tenir notícies envers aquesta proposta i entenem que és urgent tornar a convocar la taula de mobilitat. Atès que en el plenari del mes de març del 2015 vam presentar una proposta que va ser aprovada per aquest plenari, a la qual es deia que es traslladés a l'Ajuntament de Barcelona instar el Parlament de Catalunya a dotar econòmicament els pressupostos del 2015 una partida aproximada de 70-80 milions d'euros per finalitzar el ramal de la línia 10 de metro, que ha de donar servei a les esmentades ciutadans, veïns, treballadors, empreses, etc. Igual, instar la Generalitat i el seu Departament de Territori i Sostenibilitat a desencallar la posada en funcionament d'aquestes 2 o 3 estacions que estàvem parlant del ramal de la línia 10. No cal oblidar també que cal continuar millorant les freqüències i recorreguts d'algunes de les línies d'autobús que transiten pel territori. I passo a continuació a llegir el PREC. Que s'informi des de l'equip de govern de quines gestions i o mesures han realitzat i estan realitzant amb el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat envers la possibilitat de posar en funcionament 2 o 3 estacions del ramal de la línia 10 de metro per donar servei als veïns, etc. Que hauríem d'entrar en funcionament al mateix temps que arribi la línia 9 de l'aeroport, que es facin millores al servei de la línia 13 a Xexa i recuperar el 125 els diumenges i festius i que passi alguna línia pel carrer Ancuin. Igualment demanem la convocatòria urgent de la taula de mobilitat de la Marina. Molt bé, per part del govern. Doncs d'entrada dic que acceptem el PREC, està clar. Avui s'ha aprovat el cartipàs, per tant la taula de mobilitat serà en un breu termini de temps després que avui s'hagi pogut aprovar el cartipàs. El tema de la línia 10 de metro, els 70-80 milions, que és l'obertura que correspon, el preu que correspondria a 2 estacions, amb tota la seva línia completa, ja ha comentat el regidor abans de quina manera ens estem interessant tant des de l'equip de Barcelona en Comú com de l'equip municipal liderat per l'alcaldessa de Colau. I en quant als autobusos, a la línia 13 ja s'ha avisat a TMB, ja se'ns ha confirmat que estan treballant per rebaixar la freqüència i també se'ls avisa que no tolerarem que passi el que va passar amb el Saló de l'Automòbil, que el barri del Polvorí va quedar completament aïllat per transport públic. Amb la línia H16, la línia B3,
sembla que hi ha hagut una millora, i dic sembla perquè nosaltres ho hem detectat, però estem demanant als veïns i veïnes que també ens diguin si realment és certa aquesta petita millora. Amb els busos de barri hem comentat també en l'informe del regidor que el que s'està elaborant és un informe de tots els trajectes dels busos de barri del districte perquè connectin els barris. Per exemple, si el 115, que és el de la Borda Tarsans, passa per la Gran Via i agafa Amadeu-Oller, doncs en comptes d'agafar Amadeu-Oller perquè pugui arribar fins a plaça Cerdà, per tant, l'intercanviador de plaça Cerdà donarà servei als veïns de la Marina i a l'inrevés per poder fer, en part de reclamar, com hem reclamat sempre, com s'ha reclamat, que s'obri la línia de barri, vagin en festius i en caps de setmana. I en quant als altres, no només és l'accés que comentàvem, sinó que ja no es pot tolerar que el 37 o el 109 tinguin les freqüències, però no només aquests, el 91 a la Bordeta també té una freqüència que ronda els 28-29 minuts. El 55 a Poble Sec, segons quines hores, també hem detectat que hi ha una freqüència que no ha de ser la correcta, que no és la correcta i que s'ha de reivindicar. I per tant, això està prevista una reunió amb TMB, amb tot aquest llistat. Jo ara us parlo a vosaltres, que sou la gent que ens esteu escoltant, que ens feu arribar com hem fet arribar fins avui, que hem estat aquí, quan estàvem a l'altre costat, també demanàvem que la gent ens digués exactament en quins moments com detectaven aquestes freqüències i estem al damunt. I per si no ho he dit, que acceptem el prec. Doncs deixem acceptat. Alguna puntualització per part del ponent? No, res més. Agrair les explicacions de la consellera Pérez. I aprofitant la virantesa, l'expandidor de títols que es tenia aquí instal·lant en el seu moment, això sabeu com està? Nosaltres ens han comentat que és un tema que ja s'ha posat damunt de la taula i el que no ens han acabat d'informar si realment està amb una proposta o simplement estan valorant la possibilitat de fer la proposta. Això és un tema que ens estem pendent. Molt bé, doncs, acceptat aquest prec, iniciem la part de preguntes. La primera es planteja pel grup municipal de Convergència i Unió. Atès que el passat mes de març, l'Ajuntament de Barcelona i el districte de Sants-Montjuïc, després de molts anys de reivindicació al barri, del Poble Sec, va aprovar inicialment el pla d'ús del Poble Sec i l'ordenança singular de terrasses del carrer Blai Olesa per tal de millorar la qualitat de vida dels veïns i ordenar els usos comercials, atès que el mes de juny van finalitzar els 3 mesos per a que tothom qui ho volgués pogués fer al·legacions al respecte, atès que ja han passat 4 mesos des de la finalització del termini de les al·legacions i també és que el nou govern municipal i districte va assumir les seves funcions, atès que la majoria d'entitats i veïns participants veuen amb incertesa no rebre informació a cap tipus al respecte, a ser un tema tan rellevant i transcendent pel barri, preguntem quan té pensat el nou govern del districte convocar a altres grups municipals, entitats i veïns de Poble Sec per explicar-los com té previst resoldre les al·legacions de pel·legus del Poble Sec i ordenança de terrasses del carrer Blai, tot sabent que tant la millora del descans veïnal com l'activitat econòmica del barri es mereixen la màxima celeritat. Per part del govern? Bé, només dir que la resolució i l'aprovació del pla d'usos de Poble Sec és de màxima prioritat per a aquest govern i que la convocatòria per al grup impulsor del Pla d'Usos del Poble Sec sortirà el més aviat possible. Vol replicar el preguntant? Un horitzó, més aviat possible. Hauria d'haver sortit aquesta setmana, encara no hem pogut acabar de trobar la data per a que tothom estigui present, però hauria de sortir el més aviat possible i serà, des de luego, en octubre, espero. Molt bé, doncs passem a la següent pregunta, que també és del grup municipal de Convergència i Unió. Atès que la lleialtat sansenca és un projecte insígnia per als veïns i les entitats de Sants i la Bordeta i que durant molts anys van reivindicar la seva recuperació tant per les seves possibilitats com per a protegir la memòria històrica dels barris, atès que la lleialtat sansenca és un projecte estratègic i clau per a l'estricte de Sants-Montjuïc que ha de permetre augmentar substancialment i esponjar els espais d'equipament disponibles als barris, atès que el passat mes de setembre rebíem la notícia de l'abandonament de les obres per part de les empreses adjudicatàries i, per tant, la incertesa sobre la seva continuïtat, preguntem quins són els motius exactes pels quals la constructora abandona les obres,
Què s'ha fet per evitar-ho sense tenir coneixement? Quin sobrecost suposarà la nova licitació i per què? Quants mesos es retardarà la finalització de les obres que havien d'acabar el primer trimestre de 2016? I quan es convocarà la comissió de seguiment de la realitat sencenca per avaluar l'estat tot plegat amb les entitats, veïns i grups municipals? Bé, doncs, aquestes també són diverses preguntes en una, no? Aquí, que comentaven bueno, abans de les proposicions. És el mateix, és sobre el sí, mateix. Sí, sí, bueno, els d'Esquerra abans també anaven més o menys en sentit ampli sobre el mateix. Però, bueno, en tot cas, per part del govern... Gràcies. Diu, els motius de renúncia de l'obra de la Lleialtat Sencenca, a més vostès ja ho deuen saber-ho, perquè moltes de les preguntes són retòriques, per part de l'adjudicatària han estat de caràcter econòmic. En aquests casos es preveu una penalització econòmica que s'ha aplicat d'acord amb el contracte, cosa que vostès també devien saber quan van fer el contracte de que hi havia una penalització. No sé per què fan la pregunta. De forma immediata es va procedir a la licitació la part restant de l'obra. El 21 de setembre es van lliurar les ofertes. El 28 de setembre es van obrir els sobres i a hores d'ara s'està valorant aquestes ofertes. Si vol, li poso el montante i tots els valors. Senyor Sarri, vol que li digui els valors? Endavant, si els té. Endavant? Vale. El pressupost de l'obra, segons el projecte, és de 4.114.996,40 d'euro. Tot euros. La valoració de l'obra ja feta és de 767.547,70 euros. I el pressupost de licitació de la part restant de l'obra és de 2.908.170 euros. Si he anat apuntant o si no, després ja li passaré el full perquè ho tingui més aclarit. D'acord amb el nou calendari que preveu la represa de les obres, i contestant l'altra pregunta, es preveu la represa de les obres el mes que ve, si no ens falla també la represa adjudicatària, no? També tot pot ser. Es preveu que finalitzin a finals del 2016. Molt bé, doncs gràcies per aquesta informació tan detallada. Entenc que es dona per respost. Passem a la següent pregunta, que en aquest cas és del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bé, tenint en compte que és la pregunta versa sobre la mateixa temàtica i que amb la informació que ha donat el company doncs, entenem que ja queda resposta, per tant... Passem. Doncs la donem per resposta i passem al que planteja el grup municipal del Partit dels Socialistes. Gràcies. Atesa la situació en què es troba la finca del carrer Rossend d'Arús, número 36-38 i el carrer Noguera Pallaresa, número 27, i que la comissió de la Festa Major de la Farga utilitza com a magatzem de la Festa Major des de fa més de 32 anys i que per mantenir l'espai útil i actiu comparteixen amb un grup de persones denominades Hortet de la Farga que fa ús del terreny fent cultiu ecològic, mai en cap cas lucratiu, ans al contrari, només com a lleure i amb finalitat d'hort urbà i educatiu i que preserva l'espai net en benefici de tots. Atès que el temps que ha sorgit atès que han sorgit problemes amb l'actual propietat i que no els garanteix la continuïtat, atès que ja havien iniciat converses amb l'anterior consistori i ara els afectats s'han adreçat al regidor per mantenir una entrevista i demanar la mediació del districte perquè els ajudi a poder conservar l'espai de la Comissió de Festes de la Farga i a l'Hortet de la Farga, que per altra banda és un espai no edificable. Formulem la següent pregunta. Quines han estat les gestions per part del govern del districte per tal de trobar una solució a la situació del solar del carrer Rossend d'Arús i carrer Noguera Pallaresa i que ajudi a garantir el manteniment d'aquest espai amb l'ús que ara es fa? Crec que aquí hi havia una paraula demanada que cedeixo sí, el meu temps exacte, als veïns. En lloc d'exhaurir el temps per part de la representant del grup dels socialistes, cedeix la paraula a un dels representants del projecte. Hola, bona nit. Bona nit a tothom. El meu nom és Toni Pinheiro
i soc vocal de la Comissió de Festes de la plaça La Farga. Seguint amb el relat de la consellera Àngels Boix, aniré informant de l'estat actual de tot això. Hem estat mantenint converses amb Building Center de la Caixa. Fins ara hem arribat a un estat de que ens hem anat passant informació i hem conegut les característiques d'aquest solar. Primer, dir que hem descobert que hi ha una llei al nostre ordenament jurídic català que té pel nom Usucapión, en què es dona la possessió d'un bé o d'un bé immoble a les persones que l'han estat fent ús, que l'han estat ocupant d'una manera pública, pacífica i continuada en el temps durant almenys 20 anys. Aleshores, nosaltres ens volem acollir a aquesta llei, però tenint en compte que és consens de la Comissió de Festes de Plaça La Farga que no estem gens interessats en tenir aquesta propietat i ni cap altra. Aleshores, la nostra proposta és de que passés a titularitat pública. Una altra cosa que també hem averiguat és que el valor d'aquests 400 metres quadrats és 0 euros. No és edificable i, per tant, el seu valor ara mateix és 0 euros. I una altra cosa que també hem descobert és que no hi ha cap asiento, cap al registre de la propietat, no consta ningú com a propietari. Aleshores, en tot això, la nostra demanda, el nostre prec al districte, entenent el districte com l'entenem al carrer amb la suma de totes les formacions polítiques, és que el districte ens faci l'acompanyament, faci de mediador entre la Caixa i nosaltres i, a més, que hi hagi un suport d'un assessorament dels serveis jurídics del districte i, sobretot, molta comunicació entre totes bandes, perquè estem des del maig passat que se'ns va comunicar que en una setmana ens teníem que anar d'aquests 400 metres quadrats, estem vivint una angoixa. Ara mateix ja estem acabant els plànols pels guarniments de l'estiu vinent. Ja han començat a recollir el material reciclat per als guarniments i al novembre començarem a fer les estructures. I, sincerament, és això. Estem en una situació d'angoixa i per això demanem al districte en el seu conjunt tots els punts que acabo d'esmenar. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies al senyor Antoni Piñeiro per part del govern. Nosaltres des del districte entenem i compartim la preocupació que ens expressen els veïns i veïnes, membres de la Comissió de Festes de Plaça de la Farga. I volem remarcar que a banda de reunir-nos amb ells i l'espai i visitar l'espai en diverses ocasions, ja hem donat trasllat de l'interès d'aconseguir la cessió d'aquesta propietat a la Direcció de Patrimoni de l'Ajuntament de Barcelona, que és l'òrgan competent en les operacions patrimonials municipals, a fi que es negociï amb Cervià d'Eitat les condicions de la cessió d'aquest solar. Així mateix, seguim en contacte permanent amb els veïns i les veïnes per trobar les fórmules i les mesures de solució més adients per a totes. Molt bé, doncs entenem que ha fet determinades gestions per part del districte. També m'agradaria posar de manifest que el veí que ens ha acompanyat, el senyor Antoni Piñeiro, també demanava, a més del suport del govern municipal, el suport de la resta de grups. No ens posicionarem ara, però que volia que fos una cosa de govern i, a més, compartida. Passem doncs al següent punt, que és una pregunta plantejada pel grup municipal de Ciutadans. Sí.
Abans de res, dispensin vostès perquè és veritat que encara que som nous, però com no és excusa, és veritat, no hem tornat a indicar l'ubicació exacta de la problemàtica. Per pròximes vegades ja posarem l'ubicació exacta, que no hi hagi problemes, i facilitar el treball del govern. Llavors, l'ubicació exacta seria als Jardins de les Hortes de Sant Bertran, al carrer de Carrera del Poble Sec, d'acord? Llavors, la pregunta seria, debido a las personas sin techo en el barrio de Poble Sec, en aquest cas a la ubicació que he dit, y la demanda de la Fundación Arrels, que reclama políticas más decididas para integrar a las personas que duermen en la calle, ¿qué medidas se piensa tomar para ayudar a estas personas que se encuentran sin techo? Ho diem perquè es va posar unes pedres de manera provisional perquè no estiguessin allà per dormir. Tampoc no ha solucionat molta cosa, i llavors voldríem que amb el nou govern es pugui fer alguna proposta, alguna idea per poder solucionar aquesta problemàtica, tant per la gent que no té recursos i dorm allà, com pels veïns també. Moltes gràcies. Gràcies, conseller, per part del govern. De res. Moltes gràcies per especificar quina era la problemàtica exacta, perquè com sabeu la muntanya de Montjuïc és el lloc on dormen més gent sense sostre de tota Barcelona, aleshores pensàvem que us referíeu a això. A nosaltres també ens preocupa la qüestió de les pedres i haurem de veure com podem resoldre aquest tema, però entretant contesto el que havia preparat, que era que el govern de ciutat està negociant amb la resta de grups una partida, inclosa a la modificació del pressupost de 2015, específica per mesures adreçades a l'accés a l'habitatge. I mentrestant estem en converses amb les distintes associacions del barri per tenir clar quines són les prioritats per a aquest col·lectiu. Molt bé, doncs passem a la següent pregunta que es planteja pel grup municipal de CUP Capgira en Barcelona. Fem referència a la data del 12 d'octubre. Tenint en compte que es pot preveure que, com els darrers anys, s'organitzin a la plaça de Sant Jordi del districte actes de caire feixista i totalitari, atès que anteriorment els plens del Consell del districte ja han manifestat la seva total oposició a l'organització d'aquesta trobada que atempta contra la convivència de Sants Montjuïc. Recordant que fins i tot la Fiscalia de Delictes d'Odi de Barcelona ha arribat a imputar els obradors de l'acte per un delicte de provocació a l'odi, la violència o la discriminació i per un altre d'injúries greus contra institucions de l'Estat, preguntem, quines mesures pensa prendre el govern del districte per evitar que es repeteixi l'acte feixista que s'organitza els darrers 12 d'octubre a la plaça Sant Jordi? Per part del govern? Sí. Quines mesures... Aquesta la responc jo. Perdó, crec que no havia acabat encara. No, consellera, havia acabat ja o no? He acabat, he acabat. Ah, d'acord. Aquesta la responc jo amb la meva condició de jurista per comunicar-li que lamentablement l'Ajuntament i el districte no té competències en aquesta àrea. Quan es produeix una manifestació, els convocants el que fan és comunicar la manifestació a la Generalitat, en aquest cas al Departament d'Interior, i és el Departament d'Interior que, d'acord amb la llei, amb la llei de seguretat ciutadana i bueno, també amb la Constitució i les altres lleis que concorren a la llei de, per exemple, dret a reunió, si es donen els supòsits, pot prohibir la manifestació o recomanar canvis en el recorregut, etc. A nosaltres simplement se'ns comunica la decisió que es prengui. Per això li dic que això és una interpel·lació que, en quant a les mesures, que correspon a la Generalitat. Una altra cosa és expressar a l'oposició aquest acte. Això, de fet, si es hagués fet una proposta de manifestació en aquest sentit, l'haguéssim pogut votar, i el dia d'avui que com a govern nosaltres expressaríem l'oposició a aquest tipus de celebracions, sobretot si té el contingut al que vostè refereix, que em sembla que és el cas. No tinc ara tots els elements sobre aquesta convocatòria en concret, però en general els antecedents indiquen que sí. I sí que si hi ha elements o indicis que facin pensar que es pot cometre algun tipus de delicte, això doncs, l'invito a vostè i qualsevol altra persona a posar un coneixement de la Fiscalia, com vostè ha dit molt correctament, hi ha la Fiscalia corresponent, igual que els jutjats o la comissaria, per posar un coneixement i en funció d'això es podria actuar.
Bé, el que passa és que de fet cada any s'ha fet la mateixa pregunta i la resposta és la mateixa. O sigui que jo entenem que hi ha qüestions legals, però també des del districte la pregunta és aquesta, què s'ha fet? O sigui, s'ha fet el que s'ha fet cada any, no? O sigui, res, de fet. És que la resposta, la llei no l'hem fet nosaltres, la resposta no pot ser una altra. Nosaltres no tenim competències per intervenir, no podem prohibir un acte. L'estat de dret té això, hi ha jutges, hi ha autoritats que són les competents i per tant, evidentment, el que no podem fer nosaltres és prohibir una manifestació que està convocada i que l'autoritat corresponent, que no som nosaltres, és la que fa l'examen de si és legal o no. En relació a aquesta manifestació o la qualsevol manifestació que es convoqui per qualsevol altre col·lectiu, seria molt perillós realment que entréssim en aquesta senda de prohibir actes quan no en tenim competències, no es pot fer legalment. Per tant, no sé per què li estranya que no ens saltem la llei en aquest punt i que no prohibim algo que no podem prohibir. I és normal que en els anteriors governs li hagin respost en el mateix sentit, perquè en aquest sentit, fins que no es canviï, la llei és la que és. Bé, doncs, amb aquesta resposta passaríem a la darrera part d'aquest plenari, que està composta per dues declaracions institucionals. Una primera de suport a la Constitució de la República Catalana, que no sé qui la substancia. CUP. Amb el suport de... Sí, amb el suport d'Esquerra Republicana, Barcelona en Comú i Convergència i Unió. Atenent al moment històric que està vivint el país i considerant l'important paper de representació ciutadana de les institucions municipals i entenent com a deure dels responsables polítics municipals, com som nosaltres, reflectir el desig expressat pel veïnat del districte amb una històrica participació a les urnes en les darreres eleccions del 27 de setembre i per això, d'acord amb el que estableix el reglament orgànic municipal, proposem la següent declaració institucional de suport a la República Catalana. Que el Consell Plenari del Districte de Sants-Montjuïc, conscient que les opcions declaradament independentistes han obtingut a les eleccions del 27 de setembre més del 50% dels vots a diversos barris del districte i un 48% al seu conjunt, manifesta que donarà suport a totes aquelles accions i iniciatives destinades a fer possible l'inici d'un procés constituent unilateral que porti a la República Catalana i signifiqui la ruptura democràtica amb el règim del 78. Doncs gràcies. Passem a la segona declaració institucional. En aquest cas, Convergència, endavant, amb el suport de... Amb el suport de la CUP, d'Esquerra Republicana i de Barcelona en Comú. Passo a llegir el títol i la part dispositiva directament. Declaració institucional de suport al president Mas, expresident Ortega i la consellera Rigau amb motiu de la seva imputació per l'organització del 9N. Els grups municipals del Consell Plenari del Districte de Sants-Montjuïc proposen l'opció dels següents acords. 1. Expressar el nostre suport als encausats i encausades per haver posat les urnes al procés participatiu sobre el futur polític de Catalunya el 9 de novembre. 2. Denunciar l'escassa qualitat democràtica d'un estat que fa un ús partidista de les institucions judicials i emet judicis polítics contra representants electes per impulsar processos democràtics. 3. Instar l'Ajuntament de Barcelona a refermar el seu compromís amb el dret democràtic del poble de Catalunya a decidir lliurement el seu futur. I 4. Instar a l'Ajuntament de Barcelona a enviar aquesta moció al president de la Generalitat, al president del Govern espanyol, a la Mesa del Parlament de Catalunya, a les entitats del Pacte Local pel Dret a Decidir, al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i fer-la públic a través dels mitjans públics municipals. Bé, doncs, amb aquesta declaració institucional crec que hem arribat al final d'aquesta primera sessió ordinària del plenari municipal, del Consell Plenari Municipal del Districte de Sants-Montjuïc. Vull agrair a totes les conselleres i consellers les seves intervencions, el seu ajustament al temps i el seu respecte a les intervencions que han tingut. I doncs ens veiem en un parell de mesos aproximadament. Moltes gràcies i molt bona nit.